Doncs anem a enfocar la ponència d'avui, que durant aquest seminari hem fet una mica de visió més transversal, o sigui, si en el primer seminari es van fer una mica d'estudiar les mancomunitats, estudiar els consorcis, tal, en aquest segon seminari que s'ha intentat és una mica doncs, tractar aquests temes més transversals, no? Hem tractat el personal directiu, hem tractat temes de contractació, temes de patrimoni, temes de personal laboral, i també doncs, vam considerar de tractar una mica doncs, les funcions de secretaria en aquests ens i en els ens locals, no? Llavors, també perquè és una tasca transversal i que encara que pugui semblar, doncs, a la mesura que intentarem explicar-me, doncs, no és una cosa, les funcions de secretaria no és igual, ni té el mateix contingut, ni ha de ser les mateixes persones amb aquests ens. No? Veurem que hi ha diferències en relació a què és la funció de secretaria, perquè veurem que en alguns casos és una funció de fer pública, via notarial, altres també inclou l'assessorament jurídic, altres les dues, altres només una, etc. I també veurem els requisits per fer aquestes funcions, quins són, si has de ser funcionari, si no has de ser funcionari, si has de ser del grup A1 o no, etc., si has de ser lletrat o no, perquè realment també una mica quan m'he posat a fer aquesta ponència dic, ostres, sí, està la cosa està molt dispersa, no? I que no hi ha tanta cosa com semblava, no? En tot cas, doncs el primer que faríem, perquè potser sí que on està més regulat això és en relació a la secretaria, en relació a la reserva de funcions per habilitat de caràcter nacional. Aquí sí que tenim una reserva, primer perquè hi ha una reserva constitucional d'aquestes funcions, una sèrie de funcions s'han de reservar a un tipus de funcionaris i això implica doncs, una sèrie de funcions amb una sèrie d'òrgans, amb un contingut específic i aquí sí que està molt més regulat en relació a on s'ha d'exercir aquestes reserves de funcions. Però que aquestes reserves de funcions no estan tan clares en aquests tipus d'ens que és l'objecte del seminari, no? Això és una mica a l'índex doncs, de lo que la ponència d'avui. I acabaríem amb la tema de delegació de funcions i incompatibilitats amb l'exercici d'aquestes funcions, que també és un tema prou interessant. A la reserva de funcions a funcionaris d'habilitació de caràcter nacional, les corporacions locals, està reservat a l'article 92 de la llei de bases, bis de la llei de bases, i també desenvolupat en el reglament de funcionaris d'habilitació de caràcter nacional, en l'article 7 i següents. Aquí què ens diu? Diu que són funcions públiques necessàries en totes les corporacions locals, quina responsabilitat administrativa està reservada a aquests funcionaris, les de secretaria, que comprèn la fe pública i l'assessorament legal preceptiu. L'article 7 diu que en totes les entitats locals existirà un lloc de treball denominat de secretari, al qual correspon la responsabilitat administrativa, les funcions de fe pública, assessorament legal preceptiu i amb el contingut que ens diu aquest Real Decret. No? Aquí, com veieu, hem de parlar de corporacions i entitats locals, que no és el mateix. No? Com a entitats locals, quines tindríem a Catalunya? Doncs, entitats locals tenim el municipi, la província, les comarques, perquè així us ho ha determinat doncs, la normativa catalana, les entitats metropolitanes, les agrupacions supramunicipals que pugui crear les lleis de la comunitat autònoma, les vegueries, també és una entitat local, encara que no estigui desenvolupada, però en l'article 2 de la llei de les vegueries doncs, també diu que és una entitat local. Aquí això sabeu que estan doncs, congelades en funció de que doncs, les diputacions doncs, siguin substituïdes per les vegueries. En canvi, com a corporacions locals, entenem doncs, què són els òrgans d'aquestes entitats locals. No? Aquí tindríem els ajuntaments, perquè el municipi és un error, les diputacions, els consells comarcals, les àrees metropolitanes i les mancomunitats de municipis. Després tenim altres entitats sense personalitat jurídica, però que també hi ha funcions de secretaria, que són les comunitats de municipis i les entitats municipals descentralitzades. Aquestes, les comunitats de municipis, ho veurem, no són unes entitats, és una forma associativa sense donar-li forma jurídica, però que també s'estableixen doncs, una sèrie de funcions i també i la funció de secretaria també s'estableix en relació a la comunitat de municipis. I les entitats municipals descentralitzades
que la normativa catalana no li dona caràcter d'entitat local. Però sí que és veritat que tenim entitats municipals descentralitzades amb els quals ja es creen llocs de secretaria i d'intervenció també si es volgués. Però la llei catalana no les estipula com una entitat local. Les regula, però no les hi dona aquest caràcter d'entitat local. Per tant, hem vist, no? Aquests ens són els que, com a mínim, han de fer una reserva de llocs de treball de secretari i de funcions d'habilitació de caràcter nacional. Llavors, quines funcions són aquestes que s'haurien de reservar en aquests llocs de treball, no? Aquí sí que tenim el Real Decret del 128/2018, que doncs, en regula molt bé aquestes funcions, no? Les de fer públic, assessorament legal preceptiu. Això és, ho explico també per una introducció i per saber en els ens locals quines funcions aquestes, perquè després ho compararem amb els altres ens, a veure si són aquestes funcions o són unes altres les de secretaria que s'han de fer en la resta d'ens. La funció de fe pública, primer que ens diu que no és en tots els òrgans, o sigui, la funció de fe pública reservada a funcionaris de l'administració nacional no és en tots els òrgans d'una administració, d'una entitat local, d'una corporació local de les que hem vistes. Només ho és en relació al ple, junta de govern o aquells òrgans que adoptin acords que vinculin a la mateixa. Per tant, si no són òrgans que adopten acords que vinculen a la corporació local, aquestes funcions no estan reservades a funcionaris d'habilitació de caràcter nacional. Requerirà que hi hagi funcions de secretari? Sí. S'han de fer aquestes funcions? Sí, però no, ja no està reservat. I tampoc no es tracta d'una delegació perquè no és una competència que reserva els funcionaris d'habilitació de caràcter nacional, sinó que, diguéssim, després dintre de l'autoorganització es podrà determinar si això ho fa el secretari o si ho fa un altre funcionari de carrera que tingui doncs, l'aptitud necessària per poder-ho fer. Per tant, aquí llavors hem d'entrar a analitzar amb quins òrgans s'aplicaria aquestes funcions reservades. No? Aquí llavors seríem el ple, junta de govern, perquè sí que adopten acords que vinculen a l'administració i per tant aquí, doncs, aquí sí que ha d'exercir les funcions de secretari, un funcionari amb habilitació de caràcter nacional. La Comissió Especial de Comptes també és un òrgan que és, hi ha de ser en totes les administracions, però no adopta acords que vinculen a l'administració. O sigui, fa un dictamen, sotmet informació pública, després l'acord que vincularà serà el del ple que aprovarà els comptes, etc. Per tant, és un òrgan obligatori, però que no adopta acords que vinculen a l'administració. Per tant, aquí els funcionaris d'habilitació internacional tampoc és obligatori que faci de secretari de la Comissió Especial de Comptes. Després tenim una sèrie d'òrgans complementaris, en tenim molts, però bueno, aquí el genèric, no? Comissió d'estudis, informe, consulta, òrgans territorials de gestió concentrada, òrgans de participació sectorial, Junta Local de Seguretat, Consell Assessor Urbanístic, que són òrgans complementaris que en principi són de debat, proposta, estudi, per tant, no hi ha una vinculació. Els acords que es deriven d'aquí, en tot cas, per vincular l'administració s'hauran de passar als òrgans unipersonals o als òrgans de ple i Junta de Govern. Per tant, tampoc aquestes funcions de secretaria no estarien reservades a funcionaris d'habilitació de caràcter nacional. Serien reservades a altres funcionaris de carrera de la corporació. Després aquí destaco també dos òrgans que són una mica especials. La mesa de contractació i els tribunals de selecció. Aquests dos òrgans sí que vinculen a l'administració, no? Perquè doncs, clar, la mesa de contractació exclouen contratistes, no? Fa propostes d'adjudicació. Els tribunals de selecció, evidentment, ja fan una proposta a favor d'una persona i, per tant, aquí podríem dir, hòstia, fa falta que el secretari sigui el secretari de la corporació o què? No? Respecte a les meses de contractació és complicat, perquè, clar, ja el secretari ja forma part com a vocal i no pot ser secretari. Per tant, aquí no ho podria ser i hauria de ser una altra persona perquè la normativa de llei de contractes així ens ho estipula amb la seva composició. Respecte als tribunals de selecció o provisió, també hi ha gustos per tot, però aquí us poso doncs, una sentència de la Comunitat Valenciana del 25 de febrer de 2012 que diu que sí, que el secretari de la corporació hauria de ser el secretari de tots els tribunals de selecció o provisió. És una aberració, però clar,
Això ens posa en consonància amb que tots els òrgans que vinculen a l'administració, la funció de secretaria, la majoria d'exercici del funcionari d'habitació de caràcter nacional de la corporació, doncs que dona aquesta incertesa. Aquest és l'argument una mica que utilitza aquesta sentència de la comunitat autònoma. A la pràctica això no ho fem, però bé, sapigueu que hi ha una sentència que ho estipula. El contingut d'aquestes funcions d'assessorament. L'article 3 del reglament del 128-2018 ens diu que integra quines funcions són la funció pública que comprèn. I aquí ens dona una sèrie de... està superdetallat quines són aquestes funcions que hauríem de fer. Preparar els assumptes que hagin de ser inclosos en l'ordre del dia de les sessions, que celebri el ple, la Junta de Govern, qualsevol altre òrgan col·legiat, amb el qual s'adoptin acords que vinculin a la mateixa, d'acord amb l'establert per l'alcaldia i presidència i amb l'equiescència de l'assistència d'aquest amb la corresponent convocatòria. Després hem de fer la notificació de les convocatòries, que se celebrin. Hem de custodiar a partir del moment que es fa la notificació tota la documentació íntegra dels expedients inclosos a l'ordre del dia, a disposició dels membres respectius. Això, aquesta custòdia avui en dia amb expedients electrònics ja és més testimonial, ja no tenim els expedients com teníem abans sobre la taula perquè els vinguessin a consultar. Assistir i aixecar acta de les sessions als òrgans col·legiats, amb aquests que és obligatori, doncs hi hem d'assistir-hi de forma obligatòria. Fer l'acte, qualsevol que sigui el suport, que pot ser, diguéssim, suport normal, amb possibilitat de videoactes, etc. I que la firma, i sempre l'acte, es fa pel secretari amb el vistiplau de l'alcalde-president. No obstant, el suport que sigui, el suport sigui electrònic, aquí aquest article ens ve a complicar una mica la cosa perquè diu que encara que ho fem amb suport electrònic, que s'entén que és la videoacta, ens diu que s'ha de redactar, en tot cas pel secretari de corporació, un extracte en paper de les següents dates. Lloc, data, hora de celebració de la sessió, si és ordinari o extraordinari, els assistents que s'haguessin excusat, i així com el contingut dels acords, i en el seu cas les opinions sintetitzades. La part primera, doncs, aquest això, cap problema en fer-la, però ja si hem de fer... hem de fer un resum de les opinions perquè necessitem la videoacta, perquè la videoacta ja són totes el tema. Nosaltres, per exemple, el que fem és posar els que han intervingut, han intervingut en aquest punt i després el que diuen està en la videoacta i tal, però realment aquest article ens complica la vida una mica de cara a fer la videoacta. Transcriure el llibre de resolucions, qualsevol que sigui suport a les dictades per la presidència, pels membres de la corporació, amb la qual cosa aquesta també és una tasca que és prescindible, perquè si això es fa electrònicament, primer les resolucions ja no les firmem, perquè el que fem és firmem que s'incorpora el llibre, i això ja es fa automàticament amb el llibre electrònic de decrets, amb la qual cosa hi ha quasi... Aquest, per exemple, és una tasca que nosaltres tenim automatitzada amb segell d'òrgan. Vull dir que ja és el segell d'òrgan que ja fa automàticament aquest tema i ja no es firma, el secretari no valida les resolucions del president o dels ells. Una altra cosa és que llavors el president, dintre de les tasques d'assessorament jurídic, vulgui validació jurídica dels decrets. I llavors això sí que s'inclou, una validació dels mateixos. Però la firma, allò del davant meu, que es feia dels decrets, això no s'hauria de fer. I en tot cas la normativa no ho permet. Certificar tots els actes i acords de tots els òrgans, també això es fa, i es fa de forma electrònica. Remetre a l'administració de l'Estat, a la comunitat autònoma... Anotar els expedients sota la firma de resolucions i acords que recaiguin. Això també està pensant en un expedient en paper. Avui en dia això ja es fa automàticament en un expedient electrònic. Actuar com a fedatari en la formalització de contractes. Disposar que es publiqui quan sigui preceptiu els acords. I portar a custòdia el registre d'interessos dels membres de la corporació i inventaris de béns. I en el seu cas del registre de convenis. I la superior direcció d'arxius i registre. Per tant, aquestes són les tasques que tenim com a notaris, en tot cas qui faci de secretari,
amb relació als fons d'habitació, té aquestes funcions que estan molt pormenoritzades, que no ho trobarem en un altre lloc i això ens pot servir de referència. En relació a assessorament, l'assessorament legal que està previst pel funcionari d'habitació està previst d'una manera en el sentit d'emissió d'informes. O sigui, aquí tenim una sèrie de supòsits amb els quals estem obligats a emetre l'informe i amb el qual són aquells que requereixen majoria, aquells que ens ho demana l'alcalde, aquells que ens ho demana una tercera part dels membres, etc., o aquells que requereixen majoria absoluta, o tota una sèrie de supòsits que el reglament, el 128, ens ha posat que requereix fer informe. Aprovació d'ordenances, aprovació d'acords d'exercici d'accions, procediments de revisió d'oficis, resolucions de recursos administratius, etc. I aquells altres que vinguin també per altra normativa sectorial. Tenim per normativa sectorial emetre informe, per exemple, de les llicències urbanístiques, si no hi ha un altre lletrat, també l'ha d'emetre el secretari. I després, el que és important és dir, aquest assessorament com a secretari l'hem d'emetre en els òrgans que participem com a secretari. Llavors aquí, diguéssim, l'assessorament és una mica limitat, perquè no és. O sigui, de tots els punts d'aquests òrgans amb els quals som secretaris, hem d'emetre informe de tots aquests punts amb els quals és preceptiu l'informe del secretari, dels altres no és obligatori, ens els pot demanar, els pot establir que es faci un informe, però no és obligatori. I respecte a la participació en assegurar la validesa legal de tota la resta d'acords, l'únic és l'apartat E, que ens diu informar les sessions dels òrgans col·legiats als que assisteixi quan medi requeriment express de què presideixi sobre els aspectes legals de l'assumpte que es discuteixi amb l'objecte de col·laborar amb la correcció jurídica de la decisió que hagi d'adoptar-se. Si en el debat es planteja alguna qüestió nova sobre aquesta legalitat que pot dubtar-se, podem sol·licitar al president l'ús de la paraula per assessorar la corporació. O sigui que aquí no hi ha un... Primer, no tenim obligació d'assessorar, com veurem, amb la resta d'òrgans i que no tenen una normativa específica i que se'ls apliqui la llei 40/2015, sí que el secretari de l'òrgan està obligat a assessorar des d'un punt de vista formal i material a tots els punts que es tractin. En canvi, amb el que fa referència al funcionari d'habitació, tenim una limitació, tenim una sèrie de punts que hem d'informar jurídicament i després, clar, si participem en allò, si ens ho demanen, podem dir si està bé o no està bé aquest punt, o si es planteja algun punt, hem de demanar permís al president i si ens autoritza prendre la paraula en relació a l'adequació legal d'aquell punt. O sigui que no hi ha l'obligació d'assessorar tots els punts del que es digui. Sí que això, després a través del ROF, podem fer un control previ dels punts que vagin a un òrgan amb els quals és obligatori, que és quan s'estipula la convocatòria, notificació i decret d'algun òrgan, s'estableix que el secretari pot fer un informe de tots els punts de l'ordre del dia. I allà, si considera que hi ha algun punt, en aquest informe previ amb el qual es basa el president per convocar l'òrgan, que després hem de fer la notificació, podem fer quelcom si hi ha algun punt que creiem que no s'adequa a la legalitat. Però que si no, nosaltres hem d'informar d'uns punts determinats i si assistim en un ple, una junta de govern, i es planteja algun tema d'aquests que no requereix informe nostre, el president ens ho ha de demanar, o si es planteja un dubte, podem demanar la paraula, però no hem d'assegurar, com posa l'article 15 i 16 de la llei 40, que s'han d'assessorar des del punt de vista formal i material, com després veurem. Assistir al president i a l'interventor en la formació del pressupost i emetre informes quan ho estableixi. També hi ha la possibilitat que si hi ha informes d'altres lletrats amb la casa, que fem una nota de conformitat, que ningú sap què vol dir la nota de conformitat, si llavors qui assumeix la responsabilitat de l'informe, si el que el fa, el que dona la conformitat, o tots dos. Suposo que deu ser tots dos. No, perquè quan va sortir que hem de fer un informe dels contractes menors, es fa una nota de conformitat. Una nota de conformitat és com si el fessis, perquè efectes d'això... Perquè això és el que fa, per exemple, el secretari de l'Ajuntament de Barcelona. Fa nota de conformitat dels 3 milions de contractes menors que fa l'Ajuntament i, esclar, nota de conformitat, sí, sí, ho faig nota de conformitat, però, clar, assumeixes el què de l'informe.
Bueno, després sabeu que aquests llocs de treball es classifiquen en funció de les corporacions, en funció del nombre d'habitants, menys de 5.000, de 5.000 a 20.000 i més de 20.000, si són de classe de tercera, de segona i de primera. Després, en funció del pressupost, també es pot saltar aquesta classificació. Això el que respecta a les entitats locals. I respecte a el que és les comarques, les àrees metropolitanes, mancomunitats, municipis i altres entitats locals, es classificarà amb alguna d'aquestes entitats d'acord a les característiques pròpies que consideri doncs, la comunitat. Aquí, diguéssim, amb la classificació dels ens locals municipals hi ha poc marge de discrecionalitat per part de la Generalitat, diguéssim, però en canvi amb les secretaries de comarca, àrees metropolitanes o mancomunitats, el criteri de la Generalitat de classificar aquests llocs de treball doncs és molt més ampli. I a més és diferent. Per exemple, en la Secretaria de les Comarques s'ha agafat el criteri doncs, de que s'agafa la població de tots els municipis de la comarca i en funció d'això, doncs, si es supera els 20.000 habitants és de primera, si no supera és de segona i si menys de 5.000 d'allò. Però aquest criteri no s'aplica a les mancomunitats de municipis, per exemple. Els municipis, a més, com veurem, se'ls pot facultar a no tenir el lloc de secretari. Es pot fer demanar l'exempció i, a més, la classificació és una mica a criteri dels sol·licitants. Si la comunitat diu 8 tercera, doncs la Generalitat dona tercera, si vol segona li dona segona, i si vol primera, doncs li dona la primera. També hi ha aquí el tema de que, bueno, que si per circumstàncies de temporalitat es pugui modificar aquesta classificació i si es redueix les càrregues administratives perquè es passen determinats serveis a diputacions, consells insulars, en comunitats o altres entitats, aquesta classificació també es pugui variar a la baixa. O sigui, hi ha possibilitat de tirar-ho amunt per augment en segona residència, principalment doncs, hi ha molts municipis de costa que per aquesta classificació no es tindrien classificats, pot haver una classificació superior pel nombre de visitants doncs, que tenen diguéssim, el cap de setmana. No? També hi ha la possibilitat d'agrupacions de secretaria, de que, doncs, que es consideri que agrupar diversos ajuntaments per manteniment d'una secretaria en comú. N'hi ha poques i totes són voluntàries, però també es podrien fer de forma coactiva. També hi ha la possibilitat de demanar l'exempció. O sigui, aquesta exempció de tindre un lloc de treball de secretaria. Aquí es permet a l'article 10 amb els municipis que tinguin menys de 10 habitants, ai, perdó, 500 habitants, perdó, i pressupost inferior a 200.000 habitants poden quedar eximides per la comunitat autònoma. També requereix un informe previ de la Diputació Provincial i llavors doncs, l'exempció no vol dir que es quedin sense aquestes funcions, sinó que aquestes funcions les haurà d'assumir doncs, algú altre, ja sigui algú dels serveis d'assistència de les diputacions, dels consells comarcals, etc. Llavors tenim també uns municipis que tenen un règim especial respecte a això que hem parlat fins ara, que són els municipis de gran població, que aquests municipis tenen caràcter d'òrgan directius, els secretaris, i òrgans administratius, que això voldrà dir que, com veurem després, el tema de les delegacions, doncs aquí no hi ha debat, perquè si són un òrgan administratiu doncs es poden delegar les funcions. Se separen aquests municipis de gran corporació, ja no hi ha un únic secretari, no? Hi ha un secretari que dona recolzament a l'òrgan titular de la Junta de Govern, hi ha un secretari general del ple i que la provisió en aquest supòsit sempre és per lliure designació. També tenim altres supòsits de lliure designació, que són totes les diputacions provincials, l'àrea metropolitana de Barcelona, perquè així ho diu la llei, l'article 47 de la llei 31/2010 de l'àrea metropolitana, que ens remet a la disposició de la vuitena de la llei de bases, però que implica que han d'aplicar el sistema de grans municipis. Però aquest és un tema que l'àrea metropolitana no s'ha implantat i que el col·legi sé que doncs, té algun recurs en aquest sentit en relació a l'àrea metropolitana. I els municipis inclosos a l'àmbit subjectiu que ens marca l'article 111 i 113, doncs, tots aquests són els que doncs, es poden incloure dintre del sistema de lliure designació. Els consells comarcals. Els consells comarcals, com hem dit, és una entitat local de caràcter territorial, perquè ens ho diu la legislació catalana i el text refós de la llei municipal de règim local i la llei d'organització dels consells comarcals. Això és una decisió de la comunitat autònoma,
Hi ha altres comunitats autònomes que tenen comarques però que no els han donat aquest caràcter territorial. És més un tipus d'agrupació en comunitats com a l'Aragó, etc. Amb la llei d'organització comarcal no hi ha cap referència a quines són les funcions de secretaria, però com a ens local hem d'entendre que són les que hem explicat abans respecte als ens locals, haurien de ser aplicables igual a les comunitats autònomes. La classificació de treball es fa per la comunitat autònoma i d'acord amb la població dels municipis inclosos segons el criteri aplicat per la Generalitat. Les comunitats de municipis. Aquesta és una entitat local, però és no territorial. Per tant, aquí hi ha d'haver aquestes funcions, hi ha d'haver un lloc de treball de funcionari d'habitació internacional que exerceixi aquestes funcions de secretaria, sí. Però pot passar dues coses, que es creï el lloc, si es creï un lloc, igual que un ajuntament o un consell comarcal, allò on es proveeix i té les mateixes funcions, etc. O hi ha la possibilitat de demanar l'exempció. Si es demana l'exempció, llavors es crea un lloc de treball d'atribució de funcions a favor d'un altre funcionari, d'acord amb els estatuts, i llavors diguem, no hi ha un lloc de treball, o sigui, aquest lloc de treball no sortirà en els concursos públics, no sortirà com a vacant, i llavors aquest lloc de treball sí que aquestes funcions les haurà de portar a terme algú altre, algun funcionari d'habitació internacional. Hem de fer l'exempció, que requereix la justificació de per què. Realment és que és complicat que una mancomunitat que es crea per donar millors serveis als municipis, que diguin, ens fem l'exempció de secretari perquè no el podem mantenir. Si no pots mantenir el secretari, potser no pots mantenir la mancomunitat. Però en tot cas, està prevista en la normativa que pugui ser així, llavors es pugui demanar l'exempció, i llavors hem fet aquesta exempció. Aquestes funcions s'han d'encarregar a un funcionari, que pot ser del Consell de Serveis d'Assistència, o del corresponent d'un ajuntament membre. En el supòsit, aquí la diferència en el supòsit d'aquesta exempció del lloc de treball s'efectua és una acumulació de funcions amb algun funcionari que reuneixi els requisits. En qualsevol cas es tractarà de tasques complementàries, és a dir, si això, aquesta exempció, i llavors se li dona aquestes tasques amb un funcionari d'habilitació d'un altre ajuntament o d'un consell comarcal, això implicarà que és una acumulació de tasques i, per tant, això sí que està previst en el reglament de funcionaris que es pugui fer, però això donaria lloc a tasques complementàries, a percebre unes retribucions complementàries i a modificar-se, si convingués, la RLT al respecte. Per tant, amb les mancomunitats es percep retribucions de l'ens acumulat i en els supòsits d'exempció les retribucions ho serien en càrrec a la corporació que ocupa el lloc de treball. És a dir, si tenim un lloc de treball en una mancomunitat i es fa per acumulació, doncs el funcionari acumulat cobra de la mancomunitat, mentre que si es fa l'exempció i s'atribueixen aquestes funcions a un altre funcionari, qui l'ha de pagar és on està treballant aquesta persona, on exerceix les seves funcions. Després ja s'entendrà mancomunitat i municipi per poder-ho portar a terme. Les entitats municipals descentralitzades. Poden tindre, han de tindre un secretari? Sí, però com deia, les entitats municipals descentralitzades no tenen, el caràcter d'entitat local no li ha donat, la legislació catalana no li ha donat, encara que podem trobar, i si mireu el concurs de funcionaris d'habitació internacional, doncs veureu que sí que hi ha llocs de secretaris amb entitats municipals descentralitzades. Aquí tenim la disposició addicional cinquena del reglament de funcionaris que en diu entidades d'àmbit territorial inferior al municipi. Diu el desempeño de las funciones de secretaría, intervención, tesoría y recaudación en las entidades de ámbito territorial inferior al municipio que gocen de personalidad jurídica y tengan la condición de entidad local, que la normativa catalana no els dona la condició d'entitat local, de acuerdo con la establecida en la disposición transitoria cuarta de la ley 27 de l'Arsal, se efectuará a un funcionario con la habilitación de carácter nacional que desempeñe funciones de secretaría o intervención. En el caso de entidades locales que sean de ámbito inferior al municipio con población inferior a 5.000 habitantes, podrán asignarse estas funciones a un funcionario de carrera de la propia corporación que preferentemente pertenezca al subgrupo A1 o cuente con una titulación universitaria. Per tant, que en aquests casos es podrà fer un funcionari o si no és un funcionari d'habilitació internacional podrà ser un altre funcionari que aquí sí que ens diu que ha de ser del subgrup A1 i amb titulació universitària. Asimismo, a instància de l'entitat, la secretaria podrà ser eficaç
como puesto independiente por el órgano competente de comunidad autónoma, reservando la subescala de Secretaría de Intervención. O sigui, ens donen una sèrie de normes, però que ho tenim en un reglament estatal i que la normativa catalana no ens ha dit que sigui una entitat local i que pugui haver doncs, aquesta reserva a funcions a funcionaris d'habitació a caràcter nacional. Després, l'altra especialitat que tenim en la normativa catalana és la comunitat de municipis. La comunitat de municipis no és una entitat local, no disposa de personalitat jurídica pròpia, és com un conveni reforçat que manté els efectes en el temps. L'important és aquest conveni, i aquest conveni és que diversos ajuntaments, doncs, en vez de crear un ens instrumental, s'articula doncs, a través de comunitat de municipis. Sí que realment no funciona, no ha tingut molta implementació, però està prevista en la llei municipal. Llavors, en aquest conveni doncs, es posen uns quants ajuntaments d'acord en fer no sé què, es posen d'acord qui farà, quines aportacions fa cadascú, com, qui contracta, perquè clar, com que no té personalitat jurídica, doncs, qui ha de portar el personal, qui ha de contractar, ho han de posar d'acord entre ells. No? I dir, doncs, mira, això l'Ajuntament de Manresa contractarà això i els altres pagaran. Per exemple, hi contractarà una persona i el tindrà aquest ajuntament i l'altre. Això s'ha d'establir en el conveni, però no es crea una persona jurídica pròpia. Sí que l'article 130 ens diu que el secretari ho és el d'algun ajuntament. I per tant, estem davant una atribució de tasques complementàries d'acord amb la llei, que doncs, es pot fer per decret de presidència, estem obligats a fer-ho, però sí que implicaria doncs, la seva percepció o modificació de la relació de treball, si s'escau. Això ho tenim en l'article 130, que el secretari de l'Ajuntament no situï el domicili de la comunitat, actua com a secretari del Consell, el qual pot delegar les seves funcions a qualsevol altre secretari o secretari d'un dels municipis d'entitats municipals descentralitzades agrupades. Aquí, com veieu, doncs, diu que a més es pot delegar, que les funcions es poden delegar amb un altre secretari. I en relació a les funcions, doncs, diu el secretari, assisteix a les sessions amb veu i sense vot i li correspon aixecar les actes, expedir els certificats dels acords i prestar l'assessorament jurídic. Per tant, aquí tenim ja una nova diferenciació d'unes funcions que hem anat explicant anteriorment. No? A més de les funcions, doncs, bueno, l'article 2.4, que doncs, es poden ser encomanades, es pot ampliar les funcions bàsiques que hem explicat i que doncs, això en tot cas es pot fer i també doncs, es fa una assignació de funcions, el president de l'entitat local pot fer l'assignació de funcions per fer la secretaria d'una comunitat de municipis corresponent. Vale. Llavors, anem ja, vist una mica el règim general, anem a veure els ja de concret d'ens instrumentals. Aquí volia fer una mica també de context i llavors veure una mica, no crec que sigui inusual, és ajuntaments de certa dimensió que tenim un sector instrumental bastant potent i els problemes que ens pot crear. No? Vilanova tenim doncs, 68.000 habitants. Entitats que formen part de l'Ajuntament, doncs, tenim tres organismes autònoms, l'Institut Municipal de Patrimoni Cultural, que és el que gestiona els museus de la ciutat, l'Institut Municipal d'Educació i Treball, que és doncs, formació ocupacional, cursos diversos, etc. Que ara tenim una inspecció de treball perquè doncs, consideren que els professors que fan 10 hores a la setmana doncs, hi ha relació laboral i ens estem en un procés aquest que no sé si això va endavant, potser la pròxima ponència que fem ja la tornem de deixar perquè no... Ara els tenim al capítol 2 amb un acord marc, 300 accions formatives que es fan a l'any com a mínim. Després tenim l'Organisme Autònom Municipal d'Assistència Integral Social i Sanitària que gestiona doncs, una llar assistencial d'avis i també serveis sanitaris. No són serveis propis ni bàsics, però els tenim gestionant. Després tenim una EPEL, que és una entitat pública empresarial local, que doncs, es dedica a temes de promoció econòmica. I després tenim societats anònimes municipals, doncs tenim una societat que és Informació i Comunicació Vilanova, que és la que gestiona la ràdio i la televisió municipals i comarcals. La companyia d'aigües de Vilanova i la Geltrú, que gestiona el servei d'abastament d'aigua i, a més, la neteja viària, perquè doncs, això es va incorporar l'any passat. El servei d'aparcaments de Vilanova, que doncs, gestiona els pàrquings sobre Resant, el que serien zones blaves, i pàrquings sota Resant. La PIPSAM, que era una doncs, societat que està en liquidació, però no l'acabem de matar,
Estem en zombis i ja portem 2 anys i no sé què passa, el liquidador deu voler seguir d'això i portem 2 anys que no hi ha ningú, ja està tot passat a l'Ajuntament, però està allà i no l'acabem de liquidar i per això encara consta. Aquesta era una societat de promoció urbanística i feia obres municipals en el seu moment i els resultats van ser que ho hem de liquidar. I després tenim una societat mixta, que aquesta també és una mica peculiar, que aquí tenim un 20%, l'Ajuntament és propietari del 20% d'aquesta societat i l'altre 80% és la societat aquesta, el TIMA, i que gestiona, per una banda, els serveis funeraris, diguéssim, per un cantó, els cementiris, la gestió dels cementiris gestiona aquesta societat, la gestió directa, i de part la part de servei de funeraris. És una societat que es va crear, ara no es podria fer, perquè també la part de serveis funeraris és un servei liberalitzat, però tenim aquesta societat allà i de moment segueix la seva vida. Després de consorcis escrits en tenim 3, que és el Consorci per la Gestió del Servei de Televisió Digital, que és, com que tenim la societat municipal que gestiona la tele i la ràdio, però llavors tenim el consorci, perquè llavors també és el consorci que dona el servei, perquè a més has de tenir un consorci perquè et donin la llicència per tindre la televisió i dones el servei a la resta de municipis de la comarca. Una agència de desenvolupament econòmic local, que és de promoció econòmica de tota la comarca, i un consorci urbanístic pel desenvolupament del sector de sòl urbanitzable, Eixample Nord, que aquest és un consorci que té l'Ajuntament, conjuntament amb la Generalitat, per desenvolupament de l'Eixample Nord. Amb tots aquests ens, fins aquí, tret del que és la societat mixta, amb tots els estatuts hi posa, i no ho he posat jo, que el secretari de tots aquests ens és el secretari de l'Ajuntament. Així tenim ampliades les funcions. A part d'aquests consorcis, formem part de 2 mancomunitats, intermunicipal de recollida de brossa i tractament, la mancomunitat Tegar del Garraf, que és una mancomunitat que treballa amb persones, col·lectius específics i fan tasques de jardineria. De fet, és mitjà propi també dels ajuntaments i se li encarguen tot el tema de jardineria, si és un centre de treball especial. També formem part de la Fundació Privada Sant Antoni Abat, consorcis, estem amb tots aquests, que suposo que la majoria també hi deu ser, i entitats associatives municipals, municipis per la independència, Associació Catalana de Municipis, Federació Catalana de Municipis, Associació de Municipis per la Mobilitat i el Transport Urbà, Associació de Municipis i Entitats per l'Energia Pública i Associació de Fons Català de Cooperació i el Desenvolupament, i després 300 d'això. Tenim tots aquests ens i com organitzem la secretaria de tots aquests ens? Aquest és l'objecte de l'estudi d'avui. Llavors tenim els organismes autònoms. Qui ha de fer o com ha de ser la secretaria dels organismes autònoms? Els organismes autònoms són una forma de prestació directa dels serveis públics, és administració pública, però és administració instrumental. No forma part de les, diguéssim, de les funcions reservades a funcionaris d'habitació de dret nacional, però sí que hi ha d'haver, amb els òrgans col·legiats, hi ha d'haver un funcionari d'algú, un funcionari de carrera, que faci de secretari. Però tenim una normativa quasi insignificant respecte als organismes autònoms. Perquè tenim només la normativa que ens remet a la LOFAGE, ara la llei 40, la llei de bases ens remet a la LOFAGE en relació als organismes autònoms, i després tenim el ROAS, que volta per aquí, que diu que hi ha d'haver un Consell d'Administració que és nomenat pel ple i que el secretari del Consell serà el de la corporació. Però no tenim gaire més. I només si anem a l'OFAGE, no ens diu ni si hi ha d'haver secretari, ni qui ha de ser aquest secretari. Si ho hem d'intuir, si evidentment són funcions reservades, haurà de fer un funcionari que faci de secretari de l'organisme autònom. Però aquest secretari ha de ser una U, una 2, un C1, un C2, doncs no ho diu enlloc, jo he estat buscant i de veritat sí que ens diu, aquí l'article 98 de la llei 40 ens diu que és un organisme autònom, són entitats de dret públic amb personalitat jurídica pròpia, tresoreria i patrimoni propis, autonomia per la seva gestió, tant activitat de foment, prestacional, etc. Els organismes autònoms depenen de l'administració general de l'Estat, l'administració general local, s'ha de fer el mimetisme, i amb independència de la seva dominació, quan un organisme públic tingui naturalesa jurídica, ha de figurar
organisme autònomo en abreviatura. Com a règim jurídic, o sigui, la llei de bases ens remet a l'OFAGE, que ara és la llei 40, i aquí, com a règim jurídic, l'article 99 ens diu es regirà per lo disposat en aquesta llei, que com hem vist no diu res respecte a la funció de la secretaria. A la llei de procediment administratiu, el Reial Decret Legislatiu 3/2001 i la llei de les lleis de l'Estat bàsiques i el resta de normes de dret administratiu general i en especial el que sigui d'aplicació, d'efecte de la norma. Per tant, la llei de bases quasi no ens diu res, el ROAS sí que ens diu que hi ha d'haver un consell i que el secretari serà el mateix, però bueno, el ROAS... I en remet a una normativa de l'Estat, que allò d'ací sí que ens anem a la llei de procediment administratiu i veurem què és el que ha de fer el secretari d'un òrgan administratiu, que veureu que jo crec que són més, té més funcions i més responsabilitats que les que s'estableixen amb caràcter reservat pels funcionaris de caràcter nacional. Per tant, no s'indica res en relació a la figura i funcions de la secretaria, perquè així pot ser un C2, un C1, pot fer de secretari d'un organisme autònom? La norma no ens ho diu. Si amb els estatuts ho tenim, doncs perfecte. No? Per tant, aquí, el camp dels estatuts hauria de determinar quines funcions i caràcter de la secretaria hauria de tenir. Reserva de funcions a funcionaris de carrera. Sí que és veritat que si després anem... com veurem, si el secretari d'un òrgan administratiu a la llei 40, l'article 15 o 16 ens diu que ha d'assessorar jurídicament, formal i materialment dels punts que s'acordi, doncs, si ha d'informar assessorament jurídic hauria de ser advocat, però tampoc és una regla escrita això, perquè també els secretaris també fem assessorament jurídic i no és obligatori que siguem lletrats, o sigui, ara avui en dia en qualsevol carrera pots fer. Una altra cosa és que la pràctica sigui així, però no és obligatori. Un llicenciat en història, amb respectes per la història, un geògraf, un tal, pot obtenir i pot fer... Per tant, una mica aquí, no? Diríem que potser hi ha altres carreres tècniques on hi ha una lluita aferrissada per les seves funcions. En l'àmbit jurídic, aquí hi ha un... Doncs mira, tothom fa assessorament jurídic i tampoc fa falta que siguis lletrat, no? Vull dir, imagino... Això ho traspasses al nivell d'arquitectes, enginyers i tal, i la guerra és cruenta, no? Per aquí, per l'article, perquè hauria de posar aquí assessorament jurídic, guió, arquitecte, no? Assessorament tècnic, guió, arquitecte tècnic, enginyer, etc. En canvi, l'assessorament jurídic sembla que, bueno, que és una cosa que queda una mica desdibuixada, no? I que, clar, si algú ha d'assessorar jurídicament, hauria de tindre la capacitat per fer-ho. Però allò, la norma no exigeix això. O sigui, sobre el paper, en l'organisme autònom, potser que sigui funcionari de carrera seria suficient perquè fes les funcions de secretaria. Que seria una funció òptim? No, però és el tema de regulació. Està més regulat els EPELs, que n'hi ha 50 només en tota Espanya, que organismes autònoms, que n'hi ha 200 només a Catalunya. No? Vull dir, aquest tema, com ara veurem. Per tant, amb els organismes autònoms no sabem quines funcions, llevat de les que ens diu la llei 40/2015, els estatuts haurien de determinar quines funcions i caràcters de secretaria i la reserva de funcions sí que a funcionaris de carrera, perquè ens ho diu l'article 92 de la llei de bases i concordants. Que con caràcter general, també l'article 92, diu con caràcter general los puestos de trabajo en la administración local y sus organismos autónomos serán desempeñados por personal funcionario. Doncs, per tant, si no tenim la norma, no ens diu res i els estatuts no diuen res, l'única norma per saber les funcions del secretari autònom les trobarem a l'article 16 de la llei 40/2015, que diu, corresponderà al secretario velar por la legalidad formal y material de las actuaciones del órgano colegiado y certificar las actuaciones del mismo, garantizar procedimientos y reglas de constitución y adopción de los cuerpos son respetadas. Això per mi és més del que jo com a secretari tinc que fer en un ple. Valar per la legalitat formal i material de les actuacions de l'òrgan col·legiat. Jo si tinc que emetre informe d'uns determinats termes i tinc que fer de fedatari de tot. Però si en canvi aquí posem un auxiliar administratiu en un organisme autònom i li enxufem d'allò tindran la responsabilitat de valar per la legalitat formal i material del que adopti l'organisme autònom. Ens falta alguna cosa. Jo crec que aquí amb les funcions aquestes, com veurem, són una mica les tenim desregularitzades. Per tant, l'aplicació supletòria és necessària la presència del secretari per a la Constitució d'Òrgan Col·legiat i la redacció de l'acte correspon
el secretari, però hem d'avalar per la legalitat formal i material de les actuacions. I aquestes funcions també les tinc, com ara entenc que si jo faig un secretari d'organisme autònom, ja tindria que fer aquestes funcions, no aquelles que tinc reservades com a funció d'habilitació internacional, sinó que entenc que aquí les meves funcions haurien de ser de legalitat formal i material de les actuacions, perquè aquí ja no és un lloc reservat a funcionari. Per tant, aquí em col·loco en un altre àmbit. L'article 19 diu que correspon al secretari o al col·legiat. Aquestes serien les funcions de secretaria quan no hi hagi una norma específica o l'Estatut no diguin res, que assistir a les reunions, efectuar la convocatòria, rebre els actes de comunicació, preparar el despatx dels assumptes, expedir certificacions i quantes altres funcions siguin inherents a la condició de secretari. En l'acte figurarà els respectius membres de l'òrgan, el vot adoptat, qualsevol membre té dret a sol·licitar la transcripció íntegra de la seva intervenció, a proposar, sempre en absència de gravació, la reunió s'annexi l'acte i aporti l'acte, etc. Aquí hi ha una especialitat en relació a com fer l'acte, que no ho tenim a l'Ajuntament. Els membres que discrepin de l'acord majoritari podran formular vot particular per escrit en el pla de 2 dies perquè s'incorpori el text aprovat. També això ho tenim diferent, no? Fem l'acte, després s'aprova, doncs aquí ens vol dir que també, clar, d'acord amb la llei de procediment administratiu, això d'aprovar, un organisme autònom pot aprovar l'acte el mateix dia que fa la sessió. Això en un ple i Junta de Govern no podem fer-ho, però en un organisme autònom es pot fer. Per veure els estatuts, pum, s'han aprovat aquests punts tal i es fa l'acte. Després s'envia i algú pot dir, escolti, no està gaire ben reflexada i té 2 dies per esmenar-ho, no? Per tant, no s'estableix pel secretari ni un perfil ni un grup concret per tal d'exercir aquestes funcions com a funcionari de carrera amb el organisme autònom. S'aplicaria supletòriament l'article 16 de la llei 40. Per tant, hauria de ser exigible que el secretari sigui llicenciat en dret? Doncs això que dèiem, ha de fer l'assessorament legal, formal i material d'un òrgan, però no s'exigeix en cap lloc que sigui llicenciat en dret. L'article 16 té caràcter bàsic d'acord amb la disposició 14, per tant. I també aquí la nostra normativa, la llei 26-2010, no diu res. No diu res de les funcions de secretaria amb els òrgans col·legiats. També és un buit que es podria omplir el legislador autonòmic. També la possibilitat, si amb els estatuts disposa que l'òrgan, que les funcions de secretari seran fetes exercides pel secretari general de l'Ajuntament, que és la situació que em trobo jo, doncs ho tens que fer perquè hi ha una obligació estatutària. Anem a les entitats públiques empresarials. Aquí, curiosament, ja dic, anem molt menys, però dona més regulació. Aquí ja ens diu que el secretari ha de ser funcionari públic en titular superior, ens ho diu la pròpia llei de bases, l'article 85, exercirà de funcions de fe pública i assessorament legal dels òrgans unipersonals i col·legiats, que si hem vist abans amb la fe pública dels òrgans unipersonals no en diu res la llei de bases, a la llei 40-2015. Diu, les entitats públiques empresarials deberà existir un consejo de administración cuya composición se determina en sus estatutos. El secretario del consejo de administración, que deberá ser funcionario público al que se le exija para su ingreso titulación superior, ejercerá las funciones de fe pública y asesoramiento legal de los órganos unipersonales y colegiados de estas entidades. Per tant, aquí hi ha més regulació amb els EPELs que amb els organismes autònoms, que és més administració i que n'hi ha més. L'article 86-1 de la llei de bases en remet amb les EPELs, a l'OFAGE, avui l'article 108 de la llei 40 dels organismes autònoms, però no regula res en relació a la figura de secretaria. Per tant, s'aplicaria supletòriament els articles 15 i següents en relació a les funcions, però com hem vist aquí sí que dona, ja la llei de bases dona unes funcions, dona contingut a les funcions de secretaria del secretari dels EPELs. Les societats mercantils de capital públic. Aquí, en principi, doncs, clar, en societat no hi poden haver funcionaris, per tant, doncs, qui exerceix el càrrec de secretari, doncs, no ha de ser funcionari, és evident. I quina qualificació ha de tenir? Doncs, bueno, les societats mercantils, qualsevol que sigui la seva forma jurídica, l'ordenament jurídic privat, llevat de les matèries que siguin d'aplicació normativa, pressupostària, comptable, control financer, control d'eficàcia i contractació. Per tant, sí que hi ha normes, i això ja ho hem explicat en aquest mateix fòrum, de què se'ls aplica el dret públic a les societats mercantils, però el criteri general és que només s'aplica el dret privat a les societats mercantils.
ni l'article fos català ni el ROAS fan referència a les funcions de secretaria amb les societats mercantils. Sí que el ROAS estableix que la Junta General és assumida pel ple, i si la Junta General és assumida pel ple i el secretari és del ple, doncs també ho és de la Junta General de la societat. No obstant, això que està en el ROAS, la llei de bases ho va eliminar. Per tant, és una facultat que si a l'hora d'aprovar els estatuts que l'Ajuntament decideixi que la Junta General sigui el ple o no. Les normes que dicta la llei 40/2015 en relació a les societats estatals no tenen caràcter bàsic. Aquí tampoc podem anar a la llei 40 per veure quines funcions hauríem de fer. Sí que per saber les funcions del secretari en una societat mercantil aquí hem d'anar a la llei de societats de capital i també al reglament del registre mercantil, amb el qual fa referència a dir, no parla de les funcions del secretari, però sí que hi ha molts articles que donen funcions al secretari del Consell i del que és la Junta General. L'article 2, l'acte de la Junta, 250 Consell d'Administració, el 559 del registre mercantil. Aquí, llavors, per saber les funcions que ha de fer un secretari en una societat mercantil, doncs hem d'anar a la legislació mercantil. Aquí no s'exigeix una aptitud o qualificació professional per fer secretari d'una societat mercantil. Pot ser secretari inclús un membre del mateix Consell d'Administració. I pot tindre doncs, la capacitat que sigui. Sí que llavors hi ha una norma aquí, decimonònica, però que està vigent, que és la llei 39/1975, amb la qual ens diu que no que el secretari ja ha de ser llicenciat, però que si la societat té més de 300.000 euros de capital social o més de 50 treballadors, amb els òrgans administrador hi ha d'haver un lletrat. O sigui, que pot ser que el secretari sigui lletrat, o si no, hi ha d'haver un lletrat amb les reunions del Consell d'Administració perquè ho exigeix aquesta norma. És l'única norma que trobem que hi ha d'haver un jurista, però si no, evidentment, la part de fer pública, amb les societats mercantils, ho pot fer qualsevol membre, pren notes, certifica, notifica, va al notari i ho envia al registre mercantil. També aquesta part de la part de societats, el ponent que vindrà després l'explicarà més abastament. Anem als consorcis, que aquest és també el potser que ha tingut més canvis i que falta veure on estem amb el tema dels consorcis. El tema dels consorcis vam començar que era una entitat local i ara es considera que no és una entitat local. L'article 37 del Reglament de Serveis de les Corporacions Locals, en l'any 50 i pico, deia que els consorcis tenien caràcter d'entitat local. Després això s'ha anat modificació, el Real Decret 346/76 segueix considerant com a entitat local els consorcis. L'article 3.2 de la llei de bases possibilita que les comunitats autònomes considerin consorci com a entitat local, perquè són les altres agrupacions de municipis de caràcter supramunicipal i això ho remet a la legislació autonòmica. Hi ha alguna legislació autonòmica, com l'andalusa, que els dona aquest caràcter d'entitat local als consorcis. Després hi ha la llei 30/92, que considera el consorci com una forma de cooperació no sols local, sinó ja de comunitat autònoma i estatal. Els consorcis són un invent local que després s'ha exportat a nivell estatal i autonòmic. L'Arsal ja estableix, va dir, hosti, aquests consorcis no sabem on estan, i ja els va dir que s'han d'escriure amb algú. Aquí vam començar el 2013 amb els consorcis. El 2014, la llei de racionalització estableix que el dret de separació i causa d'issue dels consorcis, si entraven en pèrdues, etc. I després tenim sentències que recullen la consideració del consorci com a ens local, que aquí tenim una d'any 99, del 2007 i una del 2013 de Madrid. No obstant, la llei 40/2015 d'octubre deroga l'article 87 que possibilita als ens locals de constituir consorcis i estableix que el consorci és un ens públic integrat en el sector públic institucional i el sistema de fons disposa de l'aplicació de la llei 40 i la llei reguladora de bases en forma supletòria. Després podem trobar sentències que consideren que no és una entitat local les comunitats autònomes. Així ho tenim la sentència del Suprem de l'any 2000, una de Galícia del 2022, i sentències que consideren que no hi ha lloc d'habilitats en els consorcis per no ser ens locals, que aquí una del 2019. Per tant, la secretaria del consorci no està reservada a priori a funcionaris d'habitació habitacional perquè
sí que són funcions reservades a funcionaris de carrera, però no és una entitat local i, per tant, no està reservat a funcionaris d'habitació internacional. Les funcions s'efectuarien d'acord amb els estatuts i, en tot cas, d'acord amb l'article 15 i següents de la llei 40. Per complicar-ho més, no? També els consorcis, doncs l'article 121 que ens diu que el personal dels consorcis pot ser funcionari o laboral, ha de procedir exclusivament de les administracions participants, no? I que doncs, si no es troba personal fora, doncs se'n pot contractar, perquè si no, doncs ha de ser personal de les administracions que creem, que això és un problema. Estatuts poden establir que la secretaria s'efectua per part del secretari de l'Ajuntament escrit, que és el que em passa a mi. Llavors aquí tenim un problema d'acumulació de funcions en base als estatuts. No obstant això, si podíem dir que la normativa primer considerava que era una entitat local dels consorcis, ara podríem considerar que no, i per tant no s'ha de crear un lloc de treball de funcionari de visitació internacional en els estatuts, en els consorcis, sí que hi ha unes excepcions que segueixen per aquí. No? La disposició adicional sexta diu puestos reservados a funcionarios de administración local con habitación internacional en consorcios locales creados con anterioridad a la ley 27 de racionalización, la dorsal, pues aquí encara es pot mantenir que hi hagi un lloc de funcionari d'habitació internacional. Perquè diu, els puestos reservados a funcionaris d'administració local que s'hagin fet abans de la llei 27 es podran declarar extingir o reclassificar en llocs de col·laboració de l'entitat local a la que s'escriguin. Per tant, no és una entitat local, no és obligació que hi hagin llocs, igual que hi ha d'haver amb els ajuntaments i les mancomunitats de funcionaris d'habitació internacional, però encara podem trobar alguna reminiscència de que si són consorcis creats abans de l'ARSAL, doncs que podem trobar aquí, si no s'ha extingit, podem trobar un lloc o un lloc de col·laboració amb una entitat local. Això està en un reglament, amb el reglament, no? Vull dir, reglament aquest, però bueno, està aquí. Després també les disposicions transitòries, segona d'entitats i organismes públics existents, també ens compliquen una mica, no? Perquè aquesta disposició doncs ens diu que tots els organismes i entitats integrants del sector públic estatal en el moment de l'entrada en vigor d'esta llei continuaran rigiéndose per su normativa específica, incluida la normativa presupuestària que resulta d'aplicació hasta su adaptación a lo dispuesto a la llei d'acord con lo previsto en la disposició en el quarta. I l'apartat B diu les societats estatals, els consorcis, fundacions de fons i sense personalitat jurídica existents al moment de l'entrada en vigor d'aquesta llei aplicaran des d'aquest moment respectiu el que diu aquests capítols, aquests apartats que fan referència a l'efecte del tema de la secretaria. Per tant, podem tindre algun consorci que encara s'hagi d'adaptar i que tinguem algun lloc creat de funcionari d'habitació internacional. Després, el decret català, que regula determinats aspectes del règim jurídic de personal de funcionari amb habitació internacional en els locals de Catalunya, que és el 128/2018, doncs també aquí l'article 8b també diu la classificació de treballs reservats a personal funcionari amb habilitació internacional estatal en comarques, en comunitats de municipis o altres entitats similars, en aquest supòsit la classificació es podrà realitzar d'ofici. Diu, quan es tracti de consorcis que gestionin serveis mínims obligatoris o quan així es disposin els seus estatuts, es requerirà un informe previ preceptiu vinculant de l'entitat local. També és una norma que podem entendre diguéssim, derogada, però que està de moment vigent i que també sembla que obri que si és un consorci que aplica serveis mínims obligatoris, doncs que podria haver un lloc de treball de funcionari d'habilitació. I després aquí hi ha l'última disposició adicional quarta de la llei 40/2015, que crec que aquesta és la que, si no m'ha adaptat als estatuts, amb tots aquests canvis normatius, tindríem temps fins a l'octubre del 2024, diu... Los demás organismos y entidades a los que se refiere el artículo 84.1 de esta ley, existentes en el momento de la entrada en vigor de la misma, deberán adaptarse su contenido antes del 1 de octubre de 2024, dirigiéndose hasta que se realice la adaptación por su nombre. O sigui, si consideréssim que tots aquests reminiscències que tenim, jo crec que aquí a l'1 d'octubre ja hauríem d'adaptar-ho i modificar els estatuts del consorci al respecte. Bé, tenim els consorcis, ara anem per les fundacions. Les fundacions són una entitat privada, però tenim fundacions que són de caràcter públic. Aquestes quan és? Quan és constituïda majoritàriament, directa o indirectament, per alguna o algunes administracions del seu sector públic.
el patrimoni està integrat per més del 50% dels béns aportats o cedits a administracions o al seu sector públic local, o majoria de vot del patronat. En aquests supòsits han d'estar escrites a una administració pública. Si és una entitat privada, s'han d'escriure, si són algun d'aquests supòsits, han d'estar escrites aquestes fundacions a alguna administració pública. Després aquí hi ha una petita disfunció amb el que regula l'Estat i el que regula la Generalitat. Així és per part... L'article de la llei 40 ens diu que el protectorat és l'òrgan de l'administració d'adscripció. És a dir, que si una fundació està escrita en un ajuntament, doncs l'òrgan d'administració d'aquest ajuntament és el que hauria de fer de protectorat. Però, al mateix temps, la llei 4/2008, de 24 d'abril, de la Generalitat, diu que el patronat aquest l'exerceix la Generalitat. I, teòricament, també és legislació bàsica, aquesta de l'Estat, però aquí tenim un conflicte, que tenim dues normes, i en la pràctica, si no fas el patronat de la Generalitat, això no funciona. Però que, teòricament, el patronat hauria de ser l'administració que el té escrit. Per tant, amb el tema de fundacions tenim dues normatives, les fundacions de l'Estat i autonòmica, el règim de personal laboral, en principi hi ha l'aplicació parcial d'alguns aspectes del TREBEP i responsabilitat dels empleats públics, però si no, doncs és un règim laboral i aplicació dels estatuts. Aplicació de la llei 4/2008 de 24 d'abril del llibre tercer del Codi Civil de Catalunya i de la llei 50 de 26 de desembre de fundacions. La secretaria del patronat sí que ens diu que és obligatòria existència, d'acord amb l'article 14 de la llei de fundacions, càrrec que pot recabre una persona aliena al patronat, amb veu i sense vot, i li correspon la certificació dels acords del patronat. No es parla aquí de funcions d'assessorament jurídic. Per tant, la secretaria d'una fundació té només funcions, bàsicament, de fedatari públic. La persona que sigui designada per desenvolupar la secretaria pot estar en la condició de membre o no del patronat. Els membres del patronat impliquen la corresponsabilitat solidària en les conseqüències de prestar decisions. Això vol dir, si mai us designen per fer de secretaris d'una fundació, no sigueu membres, perquè llavors sou socis de totes les responsabilitats que es puguin adoptar. El secretari, evidentment, és funcionari de carrera. I què passa si els estatuts posen que ha de ser el secretari municipal per adscripció? Doncs el mateix que amb tots els altres. En relació a les funcions que ha de fer, ja em dic que són funcions de fedatari, les de la secretaria del patronat, efectuar la convocatòria, assistir a les reunions, conservar la documentació, expedir certificacions amb el vistiplau, quan d'altres funcions siguin inherents a la seva condició de secretari, no s'estipula aquí una qualificació professional, de fet pot ser un membre del patronat el que faci les de secretari i no se li atribueixen les funcions d'assessorament jurídic. Si tenim 5 minuts, volia tractar el tema de la delegació de funcions de secretaria, de funcionari de Seguretat Nacional, perquè també és un tema... Com que m'heu vist, el resum de totes les funcions de secretaria, cada ens té un règim diferent. Hem de... perquè els primers que ens passa això són els secretaris, que anem amb el barret de les funcions que tenim a l'Ajuntament, anem a aquests ens i apliquem el mateix paràmetre, i no són el mateix paràmetre, sinó que cada ens té unes funcions diferents, n'hi ha que tenen d'assessorament, n'hi ha que tenen de fe pública, uns més àmplies i altres més curtes, i per tant, que això implica i que cada ens té, es pot establir si ha de ser un grup, establir, o sigui, la norma amb alguns diu que ha de ser una U, funcionari de carrera, altres no, etc. Però un cop establert tot això, això lliga també amb les delegacions de funcions. O sigui, si en un organisme autònom el secretari o en un consorci el secretari és el de la corporació, aquestes funcions de secretari es poden delegar o no es poden delegar. Aquest és un dels temes que jo donaré. Hi ha dues versions i llavors agafeu la que... us quedi més bé. Perquè, en principi, el reglament de funcionaris, l'article 128, el que regula el règim de funcionaris d'administració internacional, no regula la possibilitat de delegació de les funcions dels funcionaris de secretaria que no siguin funcionaris que donen suport, el que es diu vicesecretàries, oficials majors, etc. Per tant, sí que el reglament no diu específicament o només diu que només es poden delegar aquestes funcions amb els òrgans de recolzament.
Llavors, aquí tenim criteris, la Direcció General de la Funció Pública Estatal, que fa un butlletí de consultes que estan publicades i que són consultables per internet. En principi, es considera qüestionable que es puguin delegar en altres funcionaris que no siguin els llocs de treball de col·laboració en les funcions de funcionari d'habitació internacional. Diverses consultes consideren que les regles generals de delegació de competències de l'article 9 de la llei 40 ho són en relació a òrgans. Si es considera que el secretari no és un òrgan, doncs consideren que no es pot delegar, que aquest és un dels temes. Per tant, amb els municipis de grans, no? Els municipis de grans que són grans corporacions, que tenen règim que són òrgans, aquests sí que poden delegar, amb la resta no, perquè no. Llavors, aquí el tema és si som òrgans o no. La llei de bases tampoc ajuda, no? Perquè considera òrgans els llocs de treball, només considera òrgans els llocs de treball d'intervenció, tresoreria i els funcionaris d'habitació que tenen dels municipis de gran població. I com que ja a nivell local hi ha la pressió aquesta, no? De que no es pot delegar amb els funcionaris, o sigui, no? La llei de bases diu, només pot delegar amb els tinents d'alcalde, no es pot delegar amb ningú més. I després, escolti, quan hem de delegar la representació per anar a plets, com ho fem això? Doncs, bueno, doncs ho fem, no? Però com que hi ha aquesta... I això també es destil·la a totes aquestes funcions, no? Una mica de control, de que l'alcalde pugui controlar, perquè a nivell de l'Estat, escolta, hi ha un ministre, aquest un secretari general, i aquest delega amb el director general amb el cap de servei de no sé què, i el cap de servei amb l'altre, i tots són òrgans i es van delegant i sense problema, no? Això traslladat a nivell local es veu que no pot ser. I llavors aquí és una interpretació que ens dona que diu que no. Ara aquesta és la primera fase, diguéssim, el reglament no ho estipula, només amb els òrgans de recolzament. Els criteris de la Direcció General de Funció Pública Estatal són reacis a que hi hagi aquesta delegació i que tampoc ens va ajudar que amb el reglament de funcionaris hi ha una disposició que diu que només es consideren òrgans a los efectos de l'exercicio en suport electrónico de las funciones reservadas, d'acord amb la disposició adicional tal. Per tant, som òrgans només a efectes de l'exercici del suport electrònic de les nostres funcions. Per la resta, no. Això per què es va fer? Això es va fer pel tema de lo que és, com es diu, del segell d'òrgan o les actuacions automatitzades. Clar, quan fem actuacions automatitzades, clar, han de ser òrgans per poder fer una actuació automatitzada, i a més llavors el recurs contra una actuació automatitzada ha de ser contra l'òrgan que ha fet aquesta actuació automatitzada. Clar, llavors si no som òrgan no podíem fer aquesta actuació automatitzada. I això es va fer aquests únic efectes, i per tant dius, escolti, al posar això, que només era per aquest tema, s'ha invalidat la resta, no? Per la resta no som òrgans i per tant llavors si no ets òrgan no pots delegar les teves funcions. Perquè això és les notificacions, per exemple, a Vilanova ja es fan totes per segell d'òrgan. I això, les notificacions ja surten, ja no són firmades, sinó que ja ho fa el robot, l'intel·ligència artificial o no, ja fa totes les notificacions, ja no les hem de firmar ni en firma electrònica. Clar, si no fos un òrgan no ho podríem fer. Es va posar això, però clar, jo crec que es va quedar a mig camí. Llavors, diguéssim, aquí hem vist els criteris pels quals no és possible delegar. No és possible delegar les funcions, ni l'assessorament legal preceptiu, un altre funcionari, excepte tal. La consideració d'òrgan a la que es fa referència després adicional és solament els efectes de considerar el lloc de treball de funcionaris com a òrgans per realitzar actuacions administratives automatitzades. I més, llavors hi ha una sentència d'un jutge menor, d'un jutjat contenciós número 5 d'Oviedo, amb el qual considera que no cabe, por tanto, la delegació d'aquestes funcions a salvo de lo dispuesto para otros puestos colaboradores también reservados a funcionarios de administración local con carácter nacional. Fins aquí és la impossibilitat de delegar. I després també tenim una sentència del Tribunal Suprem en relació a les atribucions del secretari, que no és ben bé, però dels secretaris de districte de Madrid, amb el qual va considerar que tampoc es podien, més que delegar, que es podien atribuir als dels funcionaris. Criteris favorables a la delegació de funcions dels funcionaris d'habitació internacional. Hi ha el criteri de la Diputació de Barcelona, que és favorable a la possible delegació. Això tinc informes per escrits, hi ha la ponència sobre delegacions de secretari que ha fet el company amic José Luis Martínez Alonso en el Seminari de Dret Local, que defensa el caràcter d'òrgans i com a tal, si som un òrgan, llavors sí que es pot fer aquesta delegació igual que els altres òrgans.
Hi ha un informe de la Diputació de Barcelona del 24 d'allò que considera que els funcionaris d'habilitació catacional no tenen reservada la funció de fe pública i d'assumiment legal en els consorcis, atribució que aquestes funcions complementàries es poden atribuir a altres funcionaris. I consideracions, si agafem la llei 40, tenim la consideració d'òrgans als secretaris municipals d'acord amb l'article 5, doncs perquè s'emeten informes preceptius i notificacions que afecten a tercers, que és un dels requisits pel qual es poden crear òrgans. Per tant, dintre de la potestat organitzativa, doncs, si considerem que doncs, la secretaria és un òrgan, doncs, llavors es podria fer la delegació. Cada administració pot crear els òrgans que consideri necessaris, potestat d'autoorganització. Si tenen la consideració d'òrgan administratiu, poden delegar les seves funcions d'acord amb la llei 40-2015. I ja, si us sembla, ho deixo aquí, si teniu preguntes. O no? No sé si hi ha el micro. No? Sí, ja ho repetiré jo per la gent que estigui a casa. Sí, per estatut, havia estatutària. Llavors, clar, això com s'articula a efectes de contractació de salari, perquè clar, si no és funcionari, com passa dintre de la relació de llocs de treball? Això és una activitat complementària, que llavors amb el reglament del 128 està previst, que l'alcalde, doncs, diguéssim, tens funcions més enllà de les que tens reservades, i llavors això hauria de tindre un reflexe, en tot cas, amb les teves retribucions en l'Ajuntament, no en la societat. La societat no et pot pagar, perquè si et pagués la societat llavors tindria un problema d'incompatibilitats, perquè tu no pots cobrar de dues administracions, llevat d'excepcions estranyes, diguéssim. I és com una actuació complementària, com si fessis de secretari d'alguna comunitat de municipis o d'altres òrgans. O sigui, no entrarem en les teves funcions, i és com una acumulació de funcions que podria donar lloc a l'atribució. I si no fos el secretari, fos un altre funcionari, que els estatuts posés un funcionari de la corporació i s'assignés amb un funcionari de la corporació, també això implicaria una acumulació de funcions i hauria de tenir el seu reflex retributiu. Si el té o no, ja això ja cadascú ha de negociar, diguéssim. Digues. Aquí, clar, aquí cada comunitat autònoma té el seu librillo. La Direcció General d'Administració Local, per el que és accidental, fa un mes. O sigui, el criteri és que pots tindre un accidental durant un mes, si és més temps, allò on tens que fer, tens que, diguéssim, doncs s'ha de fer la selecció per buscar un substitut. I això. I pels mesos que estigués de baixa o etcètera. Sí, però clar, el que passa és que el que és accidental, jo crec que també és per evitar els accidentals aquests de per vida que hi ha hagut sempre, no? Per tant, llavors pots tindre accidental fins a baixes màxim d'un mes, si és més d'un mes, si la cosa va més llarga, permisos de paternitat o baixes de llarga enfermetat, doncs el que s'ha de fer és un procés de cobrir la plaça amb acumulació, amb comissions de serveis, normalment provisionals, o buscar una fórmula d'aquestes de provisió de llocs. Jo no ho veig malament. Home, ara... Un mes, sí. Ara sabem que no podem tenir canalla. Home, però no perden la plaça. No perds la plaça perquè estiguis més d'un mes fora. Sí. Sí. Bueno, hi ha d'haver força gent que es pugui substituir amb tots, totes, no? Sempre, vull dir, això també és una forma de promoció. Hi ha la possibilitat de que a les secretaries la societat... Una segona pregunta. Hi ha la possibilitat de que a les secretaries es cobri per assistència a l'òrgan? Algú ha sentit? És a dir, dietes? Jo crec que el secretari no pot, perquè tu exerceixes...
Entenc, pots fer de secretari d'una societat mercantil municipal i el que fas és que, perquè tu poses els estatuts i és com una acumulació de funcions. I llavors tu tens que cobrar de l'Ajuntament, que t'ho ha de retribuir l'Ajuntament. Tu t'hauria de retribuir l'Ajuntament, això. Perquè si no, tens dos pagos i aquí llavors la llei d'incompatibilitats és complicada. Sí que posa, amb la llei d'incompatibilitats, que pots cobrar de dos assistències o dos consells d'administració. Jo crec que està pensant amb els membres del Consell d'Administració, els càrrecs electes, més que els que fem de secretari d'aquests òrgans. I és que aquí em grinyola per la llei d'incompatibilitats. Jo crec que això, encara que ho pagui la societat, perquè vam fer un conveni entre Ajuntament i societat, que la societat li paga a l'Ajuntament o li compensa amb el que li hagi de pagar, però que ho cobris de l'Ajuntament. Perquè l'altre, llavors, la llei d'incompatibilitats em grinyola. La ponència és l'assessorament jurídic en els consells d'administració de les societats públiques mercantils. Per això comptem amb el senyor Julio González García, que és secretari general i del Consell d'Administració de la Societat Estatal de Correos. També és conseller de la Societat Estatal Correos Express, consejero de Correos Express Portugal, consejero de KECG, catedràtic de Dret Administratiu per la Universitat Complutense de Madrid des del 2011, director de l'Institut de Dret Europeu e Integració Regional, Universitat Complutense de Madrid, investigador visitant en el Harvard University, Cambridge, Massachusetts, secretari general de la Universitat Complutense de Madrid del 2003 al 2011, investigador visitant en el European University Institute de Florencia, Itàlia, doctor en Derecho por la Universidad Complutense de Madrid y licenciado en Derecho por la Universidad Autónoma de Madrid. De publicaciones, no las voy a nombrar, pero tiene diversas publicaciones en las que se encuentran temas de enajenación, derechos bienes, recursos de revisión, colaboración pública-privada, sociedades estatales, financiación y otros méritos. Tiene patrono de la Fundación Balsaim para la Protección de Derechos Fundamentales, patrono del Colegio Mayor Isabel de España, medalla de oro de la Universidad Complutense de Madrid del 2011 y tercer premio de monografías de Derecho de Transporte otorgado por la Universidad Jaime I de Castelló, 2010. Pues, Julio, cuando quieras. Bueno, buenos días a todas y a todos. Muchas gracias, Isidre, por haberme invitado. Es para mí siempre un gusto venir a Barcelona y venir a este seminario. A hablar de cualquier cosa. Y hoy de un tema, que le decía antes cuando he llegado a Isidro, que es un tema muy, muy específico, que es el del asesoramiento a los consejos de asesoramiento jurídico en los consejos de administración, que imagino que parte de la invitación viene porque en este momento soy el secretario general de un consejo de administración complicado, como es el de la Sociedad Estatal Correos y Telégrafos. Espero que no tengáis consejos de administración tan complicados como el que tengo yo, sobre todo porque no tanto por sé que en otros consejos de administración de otras sociedades municipales el problema es un problema de naturaleza política, quiero decir, están representados los concejales de los diversos grupos políticos que forman parte de la corporación municipal. En Correos el problema ese no lo tengo. Tengo otro problema, que es que hay tres abogados del Estado, dos interventores de cuentas y eso, quieras que no, pues provoca un cierto malestar cuando ellos dicen A y resulta que este que no es abogado del Estado dice menos A o dice... Pero bueno, voy a intentar daros mi visión sobre cómo tiene que ser este asesoramiento jurídico. Obviamente aquí voy a contar... voy a contar con la evolución que ha tenido la asesoría jurídica de Correos desde que yo llegué, que tuve que cambiarla de arriba abajo por su inadecuación al funcionamiento de una sociedad mercantil. Y en su momento, antes de hablar con Isidra, le pedí a la persona que colabora conmigo, Ana Medina, que es la directora real de los servicios jurídicos, que viniera, porque posiblemente entre los dos lo podíamos podido dar una visión distinta. Ana, por razones personales, no ha podido venir, pero bueno, intentaré que estar a la altura de lo que esperáis. Bueno, asesoramiento jurídico en los consejos de administración. Cuando
Nos planteamos esta pregunta, yo creo que hay una pregunta previa, que es ¿cuál es la posición del departamento jurídico de una entidad pública dentro del entramado administrativo? Y aquí es donde viene parte del cambio que tuve que hacer en la Secretaría General de Correos, y aquí viene parte de lo que yo creo que tiene que ser el asesoramiento jurídico en los consejos de administración. ¿Por qué digo esto? Porque la parte del asesoramiento en los consejos de administración es una parte importante, no voy a discutirlo, pero es una parte dependiente, y una parte dependiente del trabajo que se haya hecho con anterioridad, porque, en fin de cuentas, el asunto, los asuntos, vienen trabajados desde los servicios administrativos de correos o de cualquier ayuntamiento, de cualquier sociedad. Por tanto, al final, en el momento de llegar al Consejo de Administración, ahí lo que te encuentras es con el resultado del trabajo y te encuentras con que las observaciones que pueden venir sobre el resultado de un trabajo, en donde ahí, lo que sí es cierto, y ya entraré luego, que tienes que cambiar un poco la gorra, el chip con el que va el secretario del Consejo de Administración al Consejo. Pero, ¿cuál es el papel que juega una asesoría jurídica, unos servicios jurídicos dentro de una organización? Yo, cuando fui secretario general de la Complutense, más complicado cambiar las cosas porque era una entidad de derecho público y era una entidad más asentada jurídicamente de lo que puede ser Correos, a pesar de que tenga 300 años de vida esta última. El papel de la asesoría jurídica es un papel, a ver cómo decirlo sin que nos ofendamos todos, limitado. Quiero decir, limitados porque, por regla general, la asesoría jurídica en las entidades públicas tiene un papel reactivo en la mitad o en el final del proceso de adopción de una decisión. Aquí posiblemente el problema derive del Consejo de Estado, que el Consejo de Estado emite una serie de informes a posteriori, una vez que se ha terminado de redactar el borrador de disposición o el borrador de acto que tiene que llegar que se va a aprobar, y por consiguiente ahí actúa al final. Claro, si se actúa al final, el proceso de toma de decisión por un lado y el proceso de análisis jurídico por el otro está maniatado por dos factores. Uno, el tiempo, y otro segundo factor, que es que todo se ha manejado internamente hasta que al final llega el momento de la emisión del informe. Claro, yo esto, si lo queremos ejemplificar con una frase, es: la asesoría jurídica al final trabaja para el servicio correspondiente, para el ayuntamiento correspondiente, para la sociedad correspondiente. Para. Me fijo en la palabra para. Claro, si hacemos esto, tenemos la organización por aquí y la asesoría jurídica por acá. Y si esto es así, la vida propia que tienen todas las organizaciones va por un lado y al final llega la asesoría jurídica y dice: no, así no. Y no es que el problema sea así, no, no. Es que el problema es que la asesoría jurídica podría decir: es mejor así, a lo mejor tendrías que meter esta cláusula acá, a lo mejor tendrías que desarrollar un determinado elemento allá. O dicho de otro modo, yo lo que propuse en Correos y lo que me está dando buen fruto es que, en lugar de trabajar para, se trabaje con. ¿Qué quiero decir con esto? Que el mero cambio de la preposición de trabajar para, que nos saca, a trabajar con, que nos mete, significa que durante todo el proceso de decisión, y ahora abordaré dos problemas concretos que suelen existir, que son relevantes como concreción, durante todo el proceso, decía, de toma de decisión, está la asesoría jurídica, están los servicios jurídicos trabajando para el desarrollo del proyecto, del que sea. Correos, obviamente, hay un
proyectos comerciales, pero pueden ser proyectos normativos, pueden ser proyectos de actos administrativos, pueden ser lo que sea. Da exactamente igual. Estás desde el comienzo. Desde el comienzo yo siempre suelo decir en correos que es prácticamente todo se puede hacer. Salvo que mañana me digas que te quieres dedicar al transporte de cocaína, todo se puede hacer. Claro, si tú me dices que mañana quieres llevar productos farmacéuticos que requieren temperatura fría, la respuesta jurídica tiene que ser una. Si tú me dices que quieres un producto de temperatura controlada, es otro. Si me dices que quiero transportar sandías, es otro. Y si me dices, como nos ha pasado recientemente en la Feria de Abril, que lo que voy a hacer es transportar pescadito frito, el resultado es otro. Quiero decir, el régimen jurídico es otro. En lo que yo voy a pedir es otro. Más aún, supongo que aquí ninguno leerá el ABC. Hemos salido recientemente... Ninguno, ¿no? Bien. Me hubiera sorprendido que alguno lo leyese, pero bueno. Digo que últimamente hemos salido en el ABC por una cuestión que hay sobre un correo, se ha implantado un proyecto de un embrión de línea aérea para transportar mercancías desde China hasta, desde la República Popular China hasta, hasta España. Ese proyecto se hizo en la asesoría jurídica. Quiero decir, lideramos ese proyecto. Lideramos ese proyecto porque era un proyecto que esencialmente era un proyecto jurídico en donde necesitábamos el apoyo del Departamento Financiero y del Departamento de Operaciones. Pero era esencialmente un proyecto jurídico. Entonces ha leído Isidra cuando ha leído mi currículum, que soy consejero de una sociedad en Hong Kong y otra en China. Ese proyecto lo llevamos directamente Ana Medina y yo. ¿Por qué? Porque era un proyecto esencialmente jurídico. Pusimos al resto de la organización a trabajar para nosotros. ¿Por qué? Porque nos metimos desde el comienzo. Entonces, ese trabajar con, trabajar de la mano, es lo que permite que desde el comienzo dirijamos jurídicamente cuál es la mejor solución para el caso. Nuestros compañeros del Departamento Financiero, del Departamento de Urbanismo, del Departamento incluso de Contratación, voy a coger los dos que son más jurídicos, no saben derecho ni falta que les hace. Ni falta que les hace, aunque sean licenciados en derecho. Yo siempre suelo decir, claro, la ley de contratos tiene una autopista central, que es el procedimiento abierto para, con publicidad, pero hay un montón de pequeños procedimientos a los cuales se puede recurrir para hacer ciertas cosas. Eso tiene que ser el departamento correspondiente al proyecto quien decida cuál es el mejor procedimiento. No. Ni puede, ni debe, ni creo que pueda hacerlo. Por cuanto que ahí realmente lo que nos estamos enfrentando es a cómo utilizamos el derecho para la mejor gestión pública. Porque si no, si lo hacemos para... Esto es, si al final examinamos, la entidad pública es una entidad pública que está atada por el derecho. No está utilizando todo el potencial del derecho. Evidentemente, esto... yo recuerdo cuando cambiamos a la directora financiera, a la dirección financiera de Correos y pusimos una mujer joven que llegó. Yo recuerdo la primera conversación que tuve con ella... fue una conversación un poco... Ahora nos llevamos muy bien, somos muy amigos, que coste. Fue un poco, digamos que tensa. Porque me dijo, ¿y Julio, tú por qué llevas eso? Estábamos hablando de uno de estos proyectos, otro que se llevó en Secretaría General. Digo, porque primero porque el jefe lo ha dicho, que es una razón ya de peso para que no haya más discusión. Y la segunda, porque era un proyecto netamente jurídico. En aquel momento era la creación de una entidad de dinero electrónico. Claro, esto en la organización hay que dar un salto. Quiero decir, no es solamente un problema de que nosotros voluntariamente tengamos la voluntad de cambiar y de ser protagonista en lugar de ser el defensa del líbero que va a cortar el último pase. Tenemos que dar un paso adelante en el sentido de configurar la organización para que la organización vea que no solamente somos el doctor no, que somos alguien propositivo, que somos alguien propositivo. Insisto, que somos alguien propositivo, que el derecho, porque es que esto es la otra,
El derecho, afortunadamente, yo siempre lo digo, y anduve con dos catedráticos de matemáticas en el comité de dirección que se cabreaban mucho cuando yo decía esto. Digo, el derecho no es como las matemáticas, afortunadamente. Aquí no rige el principio de solución única. Hay muchas soluciones para llegar hay muchos caminos para llegar a una solución. Y es cosa nuestra determinar cuál es esa solución. Claro, aquí, antes no lo he dicho, si alguien tiene alguna pregunta que hacer, sentiros libres de cortarme cuando queráis. Decía, esto nos ha costado, que incluyo a Ana también en esto, nos ha costado tiempo, nos ha costado trabajo, nos ha costado broncas. He estado muy apoyado por el presidente de Correos y eso, pues quieras que no, siempre ha sido un elemento para que cuando yo hablaba, pues que la gente me hiciera más caso de otros secretarios generales que ha habido antes. Pero es una cuestión, ya digo, que lleva mucho trabajo. Pero claro, luego está la segunda, que dicen los servicios, joder, con lo coñazos que sois, los papeles tan largos que hacéis, lo rollo que tenéis, la terminología que usáis, censo enfitéutico. Es que esa es la segunda, quiero decir. El censo enfitéutico es el censo enfitéutico y no hay por dónde cogerlo. Quiero decir, cuando tengamos que usarlo, pues habrá que llamarlo censo enfitéutico. Pero claro, he dicho que el primer paso que tenemos que hacer es un paso de modificación de cómo afrontamos el trabajo, cómo intentamos imponernos en el trabajo, cómo intentamos hacernos respetar, por decirlo gráficamente, desde el comienzo. Luego volveré al instrumento para conseguir eso. Es que somos poco empáticos. Escribimos textos muy feos. Frases muy largas, subordinadas, subordinada de la subordinada y de la subordinada. Nos gusta regodearnos con adjetivos semoviente, que se mueve. Claro, yo y ahí lo segundo que hice cuando llegué a Correos fue quitar los informes. Los informes, se hacen muy pocos informes en Correos. Muy pocos. Esta mañana antes de venir aquí tenía que hacer uno, pero vamos, hago uno a la semana y Ana hace otro a la semana, no más. Y asuntos tenemos muchos, de muy diverso tipo. ¿Por qué? Porque la gente cuando se les hace un informe no entiende el informe. O sea, no digo que me deis la razón, digo sencillamente que penséis, que os interioricéis, que os pongáis en el sitio del receptor del informe. Claro, nosotros sabemos un huevo de derecho, perdona la expresión. Entonces, claro, con lo que sabemos, esto está claro. Está claro. La colaboración público-privada de naturaleza institucional es esto, esto, esto y esto. Podemos meter aquí esto y podemos meter aquí lo otro. Sí, pero la gente eso no lo tiene tan claro. Entonces, desde el momento en que esto es complicado, tenemos que hacer un esfuerzo de empatizar con el resto de los servicios. Los informes, cuando son necesarios, pero nosotros hemos sustituido la elaboración de los informes por la redacción conjunta de los documentos jurídicos para llegar a un determinado resultado. Ellos nos plantean un texto y a partir del texto pues iniciamos un diálogo en donde, preguntamos qué quieres, porque la pregunta fundamental es la de qué quieres hacer. Hay veces que la gente no sabe lo que quiere hacer, pero ¿qué quieres? ¿Cómo lo quieres? ¿Qué te preocupa? ¿Qué es lo que no te preocupa? En definitiva, que hay un trabajo, a la hora de la redacción de todos los instrumentos jurídicos, un trabajo diario, persistente, en donde a la gente más simpática de la Secretaría General y de la Asesoría Jurídica, tenemos un grupo grande, pues los tengo en contacto directo con las demás direcciones, a los efectos de que no vean que es que estamos con ganas de incordiar. No, nosotros nos da igual. Quiero decir, pero si estás haciendo un contrato en donde estás poniendo una cláusula que es perjudicial para el interés de la sociedad, te lo tenemos que decir. Si tú no te has dado cuenta,
nuestra obligación es decírtelo. Si necesitas que hablemos con la contraparte, hablamos. Pero hay que hacer un esfuerzo, por eso digo, de redacción conjunta. Esto tiene una ventaja, que es que elimina el informe. Elimina el riesgo de que no te entiendan. Que elimina el riesgo de que no sepan exactamente hasta dónde quieres llegar. Que te permite incidir directamente en cuál es la actividad que está intentando desarrollar ese servicio correspondiente y le ayudas. De lo que te trata es de ser imprescindible, pero eso, insisto, empáticamente. No hay que imponer, hay que proponer, hay que convencer de que el papel tuyo es un papel que te da, que da juego para realizar otro tipo de actividades. Tenemos que saber hacer notas vistosas, notas que sean agradables a la vista, tenemos que cambiar todas estas formas de proceder. Insisto, el informe, que hay veces que hay que hacer informes, pero el informe es el último reducto. El informe es el cuando procedimentalizas la actuación, ahí sí, si hay que hacer el informe, si es un informe preceptivo, pues no hay tutía, haces un informe de 2 páginas y se acaba, porque ya lo has trabajado antes. En donde el servicio no tiene el miedo de hablar con el servicio jurídico, con la asesoría jurídica, porque son un colaborador, porque trabajas con. Claro, y esto, ¿cómo se hace? Pues yo he adaptado a una empresa como es Correos, sabéis que en toda empresa hay que hacer una especie de business case de la actuación. En una administración pública, pues tenemos que hacer una memoria con una memoria económica, una memoria de oportunidad, en definitiva ese tipo de cosas. Yo ahí lo que propuse en su momento es hacer una especie de legal business case, una memoria jurídica del caso. Una memoria jurídica del caso en donde, claro, ante qué se quiere hacer, demos cuál es la mejor oportunidad jurídica del caso. Es decir, qué opciones, qué posibilidades, qué ventajas podemos tener desde el punto de vista de una sociedad que quiere realizar cualquier tipo de cuestión. Ojo, Correos juega en el marco de un mercado liberalizado, como es el postal, pero tenemos obligaciones de servicio público muy estrictas. Es decir, que ya sé que hay muchas sociedades municipales que son sociedades que desarrollan funciones públicas, la de urbanismo, la de vivienda y urbanismo suele ser la más normal, pero hay otras. Da igual para lo que sea. Porque en el fondo siempre hay que tener un resultado, hay que hacer una ponderación entre costes y beneficios y por consiguiente ahí da igual. Y ahí esto de del legal business case sirve mucho para tres cuestiones. La primera, evidentemente, para ver qué camino jurídico se sigue. Esto es, quiero desarrollar un negocio con una empresa para traer mercancías de China a España. Opción A, contrato de servicios. Opción B, contrato piloto para examinar las posibilidades de desarrollar un acuerdo comercial conjunto. Opción C, compramos una parte de una empresa. Opción D, compramos una empresa en su integridad. A partir de ahí, llegamos a la opción A, hacemos un contrato piloto, porque no sé yo, estos parece que pintan bien, pero no estoy yo del todo seguro. Contrato piloto de 1 año obligatorio, contrato piloto de 2 años obligatorio, contrato piloto de 3 años obligatorios. Vamos a decir 2 años porque vamos a darles una pequeña oportunidad. Ahí, ¿cómo hacemos la compartición de beneficios y de cargas? ¿Qué obligaciones le ponemos nos ponemos nosotros? ¿Qué obligaciones ponemos a ellos? En definitiva, ir haciendo un esquema de todas aquellas posibles opciones que hay. Un esquema en donde hay un aspecto que suele ser extremadamente importante, que es el fiscal, porque ahí suele haber mucho dinero que se pierde por la vía de los impuestos, aunque esto vaya a la protección del interés general. Este es el primer elemento. ¿Qué hacer? ¿Cómo hacerlo? Esto. El segundo elemento. Esto nos sirve también
para marcar las líneas rojas de la negociación con terceros, o las líneas rojas de donde no se puede, donde la entidad del sector público no se puede meter, que es en buena medida consecuencia de lo anterior, pero que al mismo tiempo sirve también para determinar económicamente cómo va a salir, cuál va a ser el resultado final. Y luego el tercero, que es una cosa que suele ocasionar mucho problema, mucha dificultad, pero que yo tampoco lo veo tan problemático, si se planifica, que es qué hacemos con la protección de datos personales. ¿Por qué digo esto de la protección de datos? Porque siempre la protección con la protección de datos es igual que con lo que dije antes de la cocaína. Se puede hacer, salvo que queramos publicar los datos médicos de los empleados del ayuntamiento, se puede hacer prácticamente todo. Lo único que tenemos que saber qué queremos hacer, esto es, qué datos personales vamos a necesitar, cuál es la función que van a necesitar esos datos personales, y aquí no solamente para este proyecto, sino para otros proyectos eventuales que puedan venir en el futuro, ahora os pondré un ejemplo, y tres, cómo tengo yo que jugar con el departamento de tecnología para que ese departamento de tecnología me meta los datos personales y los consentimientos en el sitio adecuado. Decía, esto sirve para este proyecto, pero sirve para el futuro. Y aquí es una cosa importante. Oposiciones. Ahora que todos estamos en proceso de oposiciones de regularización, de consolidación de empleo público. Claro, imaginemos una oposición en donde, voy a seguir con correos, disculpad, 80.000 firmantes, de los cuales 73.000 se van a quedar sin plaza. Cuando yo pido el consentimiento, ¿realmente me merece la pena pedir solamente el consentimiento para mandar comunicaciones relativas a este proceso de oposiciones? ¿O esas 73.000 personas me pueden servir en el futuro para otros procesos de oposiciones a las cuales les pueda querer comunicar que hay una nueva opción en correos? ¿O cuando necesito contrataciones temporales porque al presidente del Gobierno se le ocurre convocar las elecciones el 23 de julio y la gente está de vacaciones y nosotros tenemos que cubrir todo el voto por correo, que llevamos ya 600.000 peticiones, dichos entre paréntesis? ¿De dónde sacamos esa gente? ¿De dónde sacamos esa gente? A lo mejor esta gente que está interesada que ha estado interesada en entrar a trabajar en correos, puede ser alguien que en el futuro nos pueda ayudar. Por tanto, digo que desde este punto de vista, el business case es un instrumento que nos sirve, nos es de utilidad para el futuro y para evitar los problemas que suelen haber con la protección de datos. Porque yo, cuando llegué a correos, había dos palabras tabúes. Una, asesoría jurídica, y dos, protección de datos. La DPO que tenemos ahora, que tenemos en correos, Mónica, una tipa ahora mismo súper querida. ¿Por qué? Porque ayuda. Porque se han dado cuenta de que ayuda. Porque la han metido en el proceso. No ha dejado de trabajar para, sino está trabajando con. Ahora mismo el Servicio de Protección de Datos de Correos tiene 5 y 3, 8 personas. ¿Por qué? Porque hace falta 8 más 2 de derechos, de reconocimiento de derechos y ese tipo de cosas. ¿Por qué? Porque hace falta para el desarrollo de una función consultiva y de una función de apoyo en el desarrollo del negocio. La asesoría jurídica de Correos, cuando yo llegué, tenía 20 personas, ahora tiene 40. Exactamente por lo mismo, porque si tú estás plácidamente en tu sillón esperando que te lleguen para pedirte un informe, ahí hay poco que hacer. Es decir, cuando la gente te quiere pedir informe, te lo pide, y la gente no se da cuenta del valor suplementario que tiene el desarrollo de la actividad por parte de los servicios jurídicos. Bien, no sé si hasta ahora ha quedado clara alguna duda, comentario, crítica. No, estáis hasta de acuerdo. Bueno, hasta ahora, en lo que ha contado el responsable de los servicios jurídicos, es un abogado de parte, es decir, una persona que trabaja con, pero que está defendiendo el interés de la compañía.
Claro, en el momento en donde llegamos al Consejo de Administración, que es la razón por la que Isidre me ha traído aquí, ahí nos encontramos con un problema complementario. Que el papel del secretario del Consejo de Administración, que suele ser un responsable de los servicios jurídicos de la empresa, tiene que ser otro. Y tiene que ser otro por lealtad y por egoísmo. Digo por egoísmo porque, evidentemente, aunque en la regulación que está en la Ley de Sociedades de Capital de los secretarios del Consejo de Administración no se dice con carácter general nada sobre su responsabilidad, en la regulación del secretario del Consejo de Administración de las sociedades cotizadas sí se dice que es el responsable de la legalidad de los actos del Consejo de Administración. ¿Cuál ha sido la consecuencia? Que todos aquellos que estamos en sociedades no cotizadas se nos ha intentado aplicar exactamente la misma regla que a los secretarios de los consejos de administración de las sociedades cotizadas. O dicho de otro modo, egoísmo en el sentido de que somos los responsables de lo que pasa en el consejo de administración. Me diréis, hombre, Julio, tampoco es tanto cambio. Quiero decir, no vas a decirle a Correos que se ponga a transportar cocaína. No, evidentemente. Pero que el papel tiene que ser un papel diferente, eso es algo que me parece indudable. ¿Por qué? Porque aquí yo tengo que hacer una exposición en donde, o sea, cuando llego al Consejo de Administración tengo que hacer una exposición de las cuestiones en donde tengo, yo por las razones antedichas, a tres abogados del Estado que me pueden contradecir, pero en donde los demás miembros del Consejo de Administración se tienen que fiar de lo que yo digo porque yo soy su seguro jurídico. Y la responsabilidad que tengo, insisto, es personal. Y no tengo ganas de que mi casa se la lleve alguien como consecuencia de tener que pagar una indemnización de daños y perjuicios. ¿Alguna duda para ir al fondo? ¿Que habéis puesto mal la cara? La que se está rascando el brazo y ahora el cuello. Bueno, no hay dudas. En el papel que tiene el secretario del Consejo de Administración o el asesoramiento jurídico que se hace para el Consejo de Administración empieza dos días antes o tres días antes de la celebración del Consejo, que es con la redacción del orden del día, y ese orden del día que de conformidad con el presidente, que en el fondo es quien decide cuál es el orden del día de la reunión. Yo no sé en vuestras sociedades, en Correos el que lleva el peso del Consejo de Administración soy yo, quiero decir, no es el presidente el que habla, sino que soy yo como secretario del Consejo el que tiene la responsabilidad de llevar todos los puntos. O dicho de otro modo, yo tengo que decirle al presidente, esto está verde, o esto no está, o esto está maduro para llevar al Consejo. Esto debemos plantearnos si metemos este punto en el Consejo como un punto a informe para abrir el debate, o si al mismo tiempo, o si por el contrario, el punto lo tenemos que sacar y lo tenemos que llevar para aprobación. Este es un punto en donde puedes salir con votos en contra. Tienes que asumir el coste que tiene lo de llevar votos en contra, no llevar votos en contra. Y evidentemente ahí tienes toda la obligación de coger toda la documentación relativa al Consejo. ¿Y esto qué significa? Pues esto significa esencialmente que todo aquello que puede ser un elemento para la toma de decisión, tiene que estar en la documentación. No sé vosotros, si estáis en algún consejo de administración, cómo vivís esto, pero nosotros tenemos los consejos de administración los martes, el último martes de cada mes, los jueves es cuando mandamos la documentación. Yo, entre el jueves y el martes, pues me dedico a hablar por teléfono. O sea, allí toda la gente, oye, ¿esto por qué? Sí, ya sé que le está explicado en la memoria, pero cuéntamelo porque es que esta memoria es muy larga. Es que,
Hombre, son gente atareada, yo no lo digo sin acritud, ¿eh? O sea, ojo, aquí no estoy describiendo la realidad, no estoy diciendo... es un problema donde hay que... El secretario del Consejo de Administración tiene una función de... Yo lo recomiendo siempre, de hablar con todos los consejeros con carácter previo a la reunión del Consejo de Administración. Para pulsar qué es lo que hay, para pulsar cuáles son las inquietudes, para ver si realmente hay que introducir algún elemento de cambio en alguno de los documentos, si realmente voy a tener que cambiar la catalogación del asunto en el orden del día como asunto de decisión y llevarlo a informe. Es una vía donde en ocasiones, pues, no diré que se negocia, pero que, en fin, se habla con la gente para decirle, oye, en lugar de estos, ya veo que no te resulta bien, ¿qué es lo que...? En definitiva, aquí, pues todavía no hemos llegado al Consejo. Hemos mandado el orden del día, hemos mandado la documentación, luego siempre se quejan de que falta la hoja 33. Bueno, pues eso, ahí sí, Luis... estoy pensando en un Luis concreto. Luis, sí, es que se nos ha pasado. Es que ya sabes, la secretaria de este departamento, hay que echarle la culpa a alguien, claro. Ya sabes que hay veces que se le pasan las cosas. Pero luego está lo otro, lo de esa labor de negociación, esa labor de hablar, porque es que es la única forma de tener al Consejo de Administración contento. De hacerlos copartícipes, porque si no, ¿qué? Llega en vuestros casos municipales, el partido que tenga el gobierno municipal tiene mayoría en el Consejo de Administración, levanta la mano y se aprueba todo manu militari. No, esto no, yo creo que no. Esto al final acaba generando mucha tensión, acaba generando mucha dificultad, acaba no siendo el vehículo adecuado para que se pueda sacar todo lo que la sociedad puede dar. Y ojo, es que pensad que hay ocasiones en una empresa municipal de vivienda y suelo en donde las decisiones que se tienen que tomar son extraordinariamente grandes. Entonces, claro, si tú tomas esa decisión manu militari contra el parecer de la mayoría, te puedes encontrar con que el Tribunal de Cuentas, 4 años después, te dicta una resolución, como la pasó a la alcaldesa de Madrid, de pago de 25 millones de euros de su presupuesto, de su patrimonio personal, por haber incurrido en una serie de ilícitos. Ilícitos que eran todos ellos perfectamente evitables. Quiero decir, el Consejo de Administración no solamente juega el papel de control, sino que juega un papel de apoyo, juega un papel en donde hay muchas ocasiones en donde puede evitar problemas. He dicho los 25 millones y habéis cambiado todos la cara. Luego el Tribunal de Cuentas, en una resolución, a mi juicio, bastante poco afortunada, se los quitó. Pero bueno, la realidad es que hay una sentencia del Tribunal de Cuentas que condena a la antigua alcaldesa de Madrid, Zahra Botella, a 25 millones de euros. Y los problemas están ahí, más allá que luego la valoración fuera una o fuera otra, y los problemas, y ahí se deducían una serie de problemas bastante, bastante considerables. Claro, llega al Consejo de Administración, por eso digo, la fase esta de pasar el lomo por los consejeros y consejeras, hablar, discutir, sacarles de sus pensamientos y traerles a lo que tú quieras, ese es un papel muy importante que hace el secretario del Consejo de Administración, y esto también es asesoramiento. Claro, luego llega la reunión del Consejo. Yo, mis consejos, insisto, salvo el informe del presidente que va primero, el peso más importante lo suele llevar el secretario del Consejo. Claro, allí el papel, decía antes que hay que quitarse la gorra de director de la asesoría jurídica y hay que ponerse el papel de secretario del Consejo de Administración. Te tienen que ver como una persona impoluta, recta, que tiene capacidad de negocio, capacidad de diálogo y que no se la va a colar nunca. Eso es lo fundamental que tiene que tener un secretario de Consejo de Administración. ¿Por qué digo que tiene que tener esto? Porque el secretario del Consejo de Administración tiene un papel fundamental, que es dar confianza. Dar confianza. Dar confianza.
lo que allí se lleva porque el presidente ha considerado que se lleve, pero es que además está bien. No la decisión, ojo, no la decisión de privatizar tropecientos, 1.700 pisos, como hizo la empresa municipal de la vivienda y el suelo de Madrid, no. Que la decisión que ha tomado quien la tiene que tomar, esto es el presidente del Consejo junto con la alcaldesa, está bien llevada al Consejo. Y ese papel es el papel que tiene que tener el secretario del Consejo de Administración. Claro, eso te ocasiona que el estrés que hay durante la reunión del Consejo, aunque sea una reunión tranquila, es muy grande. ¿Por qué? Porque cualquiera puede preguntar cualquier cosa. Y tienes que tener una respuesta. Y si no tienes una respuesta, tienes que decir, no tengo una respuesta, pero te la mando. Y tienes que cumplir. Y a los dos días tiene que haber una respuesta del secretario del Consejo de Administración, diciendo, en relación con lo que me preguntabas, que no tenía los datos, bla, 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 una respuesta que resulte y que queda por escrito. Porque esas preguntas, que hay que contestar a posteriori, tienen el problema de que queda por escrito porque hay que mandarlas por correo electrónico para que todos conozcan cuál es la respuesta. Tener en cuenta que hay veces en donde la importancia de esa respuesta determina que el acuerdo se adopte o no se adopte, porque hay ocasiones en donde el acuerdo se adopta condicionado a que la respuesta sea positiva. Ojo, es que menuda responsabilidad está cayendo en la Secretaría del Consejo. Por eso digo que es una. O sea, se lo tiene que saber. Tiene que aparentar que se lo sabe y cuando se discute solo de derecho. Solo de derecho. No hay que meterse en. Todos tenemos opiniones políticas sobre lo que está haciendo el alcalde. Sí. O el presidente del Consejo de Administración. Sí. En mi caso, además, me ha nombrado él, lo cual estaría un poco feo que dijera que no me gusta lo que está haciendo en público. Pero es que ahí no eres el secretario general de la empresa nombrado por el presidente. Ahí eres el secretario del Consejo de Administración. Y eso es una cosa extremadamente, extremadamente importante. Este asesoramiento, evidentemente aquí, cuando estamos hablando de empresas públicas, tenemos un gran problema. Que es, ¿cuál es el derecho aplicable? Derecho administrativo, derecho mercantil, derecho civil, un mix, derecho laboral de empresa de empleo público, derecho laboral de sector privado. Eso es un gran problema. Un gran problema que se nota sobre todo en un ámbito que es un ámbito extremadamente complicado, que es el de la contratación pública. Pero claro, en la contratación pública, la ley española es una ley un tanto expansiva, por no decir disparatada, que se aplica a todas las entidades del sector público. Claro, si hablamos de sociedades mercantiles públicas, tendremos que establecer dos grandes grupos, aquellas que tienen naturaleza de poder adjudicador y aquellas que no tienen naturaleza de poder adjudicador. Las que tienen naturaleza de poder adjudicador, podemos entender que más o menos se les tiene que aplicar todo el cuerpo de la ley, pero en el momento en donde no somos poder adjudicador, Correos no lo es, ahí somos una sociedad que opera en el mercado y la sociedad de eventos culturales del municipio, pues el grado de sometimiento a la ley de contratos que tiene que tener, pues está recogido en dos artículos, que son el 321 y el 322, y que, por consiguiente, podemos aplicar más derecho privado. Claro, lo que pasa es que tenemos que aplicar derecho privado, pero al mismo tiempo el patrimonio y, por tanto, los caudales de una empresa, de una sociedad mercantil, como dijo el Tribunal Supremo hace algunos, en el 17-18, son caudales públicos a los efectos del delito de malversación de caudales públicos. Lo cual significa que tenemos que aplicar un derecho mercantil, cuando aplicamos derecho mercantil, que lo tenemos que publificar. Entonces, claro, si lo publificamos, tenemos que hacer un juego de estos de transparencias, como las bailarinas árabes, que se vea pero sin verse, porque por un lado se nos ve el pecho del derecho público, se nos ve el pecho del derecho privado, y en el fondo pues hay que hacer un mix.
lo cual ya sé que es muy raro, pero hay que hacer un mix. Y eso nos obliga a un deber de motivación que, aunque no estemos obligados a motivar, porque no somos una sociedad, porque no somos una entidad del sector, no somos una administración pública, al mismo tiempo sí somos una entidad del sector público. Y aquí, ¿cuál es el límite? Pues el límite, yo creo que probablemente, ¿cuál es el nivel que tenemos que alcanzar? Pues probablemente un nivel equivalente, aunque un poquito inferior, al que tendríamos que motivar algunos actos administrativos si estuviéramos en una administración pública. Y lo digo porque es que, si no, sobre todo cuando estemos haciendo actos en la sociedad mercantil, que sean actos de que tengan un componente económico, y prácticamente todos lo tienen, es tremendamente arriesgado para el secretario del Consejo. Y ahí vuelvo a lo que dije al principio, que somos los responsables jurídicos. Fijaos, en el asunto este que os decía antes de Ana Botella, esto fue un proceso de privatización de 1.600 pisos o 1.800 pisos, más unas plazas de garaje en Madrid. Ahí el problema era si una sociedad mercantil pública puede vender esos pisos sin procedimiento o hace falta un procedimiento. Hoy, esos pisos se vendieron en el 15-16, si no me equivoco, hoy tenemos claro que hace falta un procedimiento. Pero en aquel momento, donde se configuró un procedimiento novedoso, pues aquello no estaba tan claro, se discutía hasta dónde se podía llegar con el derecho privado. Había algunos que decían, bueno, dado que se trata de una sociedad mercantil, pues aquí paz y después gloria. ¿Para qué voy a coger las reglas básicas de la ley de procedimiento de la ley de patrimonio de las administraciones públicas? Es un mero problema de derecho aplicable. Y es un problema de derecho aplicable que no está claro. Porque el régimen jurídico de las sociedades mercantiles públicas no está puesto en ningún sitio. Si cogemos la ley 40/2015, donde se recoge el régimen de las sociedades mercantiles estatales, las sociedades estatales, ¿qué se dice sobre el régimen jurídico? Pues, por un lado, que tiene que cumplir con los principios de eficiencia, que está sometido al derecho privado, salvo aquellas materias en donde sea de aplicación derecho público. Básicamente viene a decir eso. ¿Son todas las sociedades mercantiles públicas iguales? La respuesta radicalmente es no. Antes se estableció una diferencia. Las que están desarrollando funciones públicas, el ejemplo mejor es las sociedades de vivienda y suelo, frente a las demás. Claro, las demás son claramente entidades que compiten en un mercado. O sea, en Cataluña tenéis ejemplos incluso de algunas comercializadoras de electricidad, en donde, pues eso, un precio de actividad totalmente de mercado. Incluso las propias sociedades, las propias empresas de transporte, en algunos puntos podríamos meterlas dentro de este saco. La sociedad que gestiona la piscina municipal, ahí tendencialmente me voy hacia la aplicación del derecho privado. Pero claro, no daría una respuesta clara, ni precisa, ni genérica, ni esto, porque depende del caso concreto. Antes os decía, la ley de contratos yo la veo como una ley con una gran carretera central, el procedimiento abierto, pero cuando empezamos a jugar con los contratos excluidos, ¿qué hacemos con esos contratos excluidos? ¿Los contratos de consultoría son contratos sometidos a la ley de contratos? Esperad a que me diga la respuesta. No están sometidos a la ley de contratos. En todo caso, ¿hace falta algo para que no estén sometidos a la ley de contratos? Sí, hace falta algo. Que la entidad pública que adquiera los derechos de propiedad intelectual del resultado. ¿Cómo se hace eso?
Estamos hablando de una sociedad, estoy cogiendo la sociedad esta que se dedica a la piscina municipal, donde teóricamente podemos considerar que es más mercantil. Claro, el ámbito del régimen jurídico que tenemos, he puesto el caso de un contrato de consultoría, que todos estoy convencido que habéis hecho muchos contratos de consultoría o han pasado por vuestras manos un contrato de consultoría. Son contratos excluidos de la ley de contratos, lo digo claramente. Para aquellos que me estáis poniendo cara rara, lo digo por los dos que estáis ahí. Están excluidos porque la disposición adicional 42 dice que son contratos, son prestaciones de naturaleza intelectual. Y el artículo 8 o 9, no sé cuál es, dice que los contratos de propiedad intelectual son contratos excluidos de la ley de contratos, con lo cual se pueden adjudicar directamente, siempre y cuando la propiedad intelectual del resultado se quede en manos de la entidad que esté haciendo el contrato. Poder adjudicador. Estás poniendo una cara de no te lo. De... Vale. Por eso digo que. Ahora se os revolucionáis. Estoy diciendo, contrato excluido, sí. Claro. Pensad que la sociedad está de la piscina. Compite con la piscina. La piscina R, que está ahí también en el pueblo y que le hace la competencia. Ahí están compitiendo en un mercado liberalizado, no pasa nada. Igual que Correos compite con Segur, o con GLS. ¿Hasta qué punto aplicamos esto? Porque claro, aquí cuando estamos diciendo esto, y tenemos que tener muy claro ante qué sociedad estamos... Porque si nos encontramos ante una sociedad mercantil de las que son desarrollo de una actividad comercial, nos estamos cercenando por la aplicación del régimen jurídico que es propio y estamos perjudicando el interés municipal. Sí, sí, claro. Pregunta para los que están más allá del ciberespacio, que si los ingresos son ingresos de mercado o no. En el caso de que haya una única piscina municipal, en mi opinión, sí. Es distinto una tasa de estacionamiento en vía pública, porque eso es un... Eso puede entrar dentro de la regulación de tasas y precios públicos, pero eso frente a la piscina, en principio, es precio privado, en principio. ¿Los ingresos por estacionamiento regulado, en este caso, por tasas? Esos ingresos, ahí la función de la sociedad mercantil pública es la recaudación, pero eso va a la cuenta municipal. Me lo sé. Ten en cuenta que en el otro caso, tú puedes el dinero de la piscina, se puede quedar la propia sociedad. A final de año se hace una distribución de beneficios, se genera reservas o se genera para gastos de mantenimiento. Y va a estar en la cuenta de la piscina. Y ahí hay un resultado económico de la piscina, positivo o negativo. Yo ahí, fíjate, tengo mis dudas, Lo podemos hablar, pero tengo mis dudas porque ahí normalmente lo que se suele hacer con este tipo de sociedades es gestionar la recaudación. Y esa gestión de la recaudación es igual que la gestión que hace la agencia tributaria. La agencia tributaria va todo a la cuenta del Estado. En un sector, en una recaudación municipal a través de sociedad gestora, eso va todo a la cuenta municipal. Y ese es, además, es tasa por ocupación del dominio público. Dejo que me comienzas, ¿eh? Complicada.
Sí, pero en todo caso, cuando estamos hablando de sociedad, es que cuando hablamos de qué es una sociedad mercantil pública, claro, la sociedad mercantil tiene un elemento que la cataloga, que es el ánimo de lucro. Claro, en una sociedad mercantil pública para el desarrollo de funciones públicas, ¿qué ánimo de lucro puede existir en la empresa municipal de la vivienda y el suelo de Madrid? Cuando el dinero que se obtiene de los alquileres y las ventas de pisos se reinvierte en el desarrollo de las políticas públicas de vivienda que gestiona la propia sociedad mercantil. Es decir, cuando hay una piscina, si sobrase mucho dinero, o en el caso de Correos, cuando tenemos beneficios, ahí podemos decidir si el dinero va a reinversiones o entra directamente en la cuenta del Estado. Pero claro, es que cuando están desarrollando funciones públicas, yo ahí tengo, me produce cierta dificultad intelectual el poder entender cuál es el papel que juegan. Y eso, pero eso, en esto que estamos del asesoramiento al Consejo de Administración, es importante porque la pregunta fundamental cuando se hace referencia al asesoramiento jurídico del Consejo de Administración y de los consejeros es cuál es el régimen jurídico aplicable. Y hay veces que te quedas con la boca abierta y dices, pues no sé. Es mejor decir no sé que decir algo a bote pronto para que pueda estar mal, ¿eh? También lo digo. Y es un problema muy grave que tienen, y además es un problema que afecta al funcionamiento diario, porque en el Consejo, las reuniones del Consejo son una vez al mes, pero en el día a día hay muchas veces en donde el régimen jurídico chirría porque no es que no esté engrasado, es que es la máquina que tenía Charlotte en tiempos modernos, que nos las han puesto hoy ahí para que sigamos funcionando con ellas sin echar una gotita de aceite. Entonces, claro, es un problema muy considerable. Pero bueno, nadie ha dicho que sea fácil ser secretario de un consejo de administración. Quiero decir, incluso de la sociedad más pequeña, del municipio más pequeño, es una fuente grande, grande, grande de problemas jurídicos. O sea, lo que se aprende y lo que te tienes que devanar la cabeza para saber más o menos cuál es el régimen jurídico aplicable es bastante considerable. Claro, tenemos esto, llegamos a los acuerdos, ya sabéis, sometidos a condiciones, términos y modos, que hay muchas veces que son las vías adecuadas para poder llegar a acuerdos, sometimiento esto. Aquí antes he dicho que la redacción de los documentos jurídicos tiene que ser sencilla. Hay veces que la redacción de las actas de los consejos de administración y de los acuerdos tiene que ser necesariamente abigarrada y complicada, porque si no, no se llega a un acuerdo. Y precisamente por esto, por lo que hay que meter condiciones, hay que meter términos, hay que meter modos, hay que meter de todo lo que se pueda meter para llegar a ese acuerdo. Y luego viene el sublime momento del acta. Claro, ¿qué acta hacemos? Hay tres tipos de actas, básicamente, que son el acta diario de sesiones, en donde cada vez que tose un consejero hay que poner el consejero X ha tosido, que tienen dos problemas, que es que por mucho que lo grabes, uno es incapaz, porque hay mucha gente que habla así para abajo y eso lo entiende muy mal, muy mal, muy mal. Es muy complicado captarlo todo. Tienen un segundo problema, que es la excitación del ego de los consejeros, en donde, claro, la gente le gusta escucharse. Y estaréis diciendo, joder, pues anda que a ti. Pero la gente le gusta escucharse, entonces eso hace que las sesiones sean muy largas. Fijaos, cuando yo era secretario del Consejo de Gobierno de la Complutense, que es el equivalente al Consejo de Administración, por decirlo de algún modo, las reuniones empezaban a las 9 y terminaban a eso de las 3:30, a las 4. Hubiera 3 puntos o 33, daba igual. Había 3 personas, no diré quiénes, que como empezaron a hablar ya decían, joder, ya verás por dónde va a salir, intervenciones de 3/4 de hora. Ese tipo de problemas existen y ese tipo de problemas, además, a la hora de plasmar el acta, tiene una dificultad añadida, que es que
que es que se entra luego a posteriori en un debate bastante grande antes de la aprobación del acta para ver si se ha puesto exactamente lo que yo he dicho o no. Yo recuerdo con una de estas personas que le tuve que llevar a mi despacho y decirle, mira, has dicho esto, ¡pum! Hombre, Julio, sí, pero es que ya sabes el contexto. Digo, ¿tú has dicho esto? Aquel era un debate complicado. Y ahí, pues, no suelo hacer ese tipo de actas. Pero en aquel caso lo puse. Luego está el segundo tipo de actas, que es nos pasamos al caso inverso, que es el acta de acuerdos. El acta de acuerdos yo creo que es el mejor acta, porque es una acta sencilla, la gente no tiene muchas ganas de hablar porque no va a quedar reflejada, la gente, y por regla general, genera menos debate. Y al secretario del Consejo de Administración, que tiene que estar, además de atendiendo contestando lo que dice todo el mundo, cogiendo notas para hacer el acta, con independencia de que pueda tener a alguien que le eche una mano, suele ser la más relajada, iba a decir, eso sin duda, pero sin duda la mejor, porque es la que permite un funcionamiento más adecuado, que la gente se vaya al punto. Y luego está lo que a la larga se suele hacer más, que es una cosa intermedia, que es hacer una breve referencia al debate y introducir los acuerdos. El acta, en todo caso, si he dicho que los acuerdos hay veces que tienen que ser de lectura farragosa, el acta tiene que ser de lectura clara, para que se vea claramente lo que ha dicho cada uno. ¿Hemos terminado? Pues no. Ahora llega la fase final, que es la cláusula de delegación que suele haber en todas las actas, que es se autoriza al secretario del Consejo de Administración para ejecutar, normalmente, y al presidente, para ejecutar todos los acuerdos derivados de esta sesión del Consejo. Esto supone que al día siguiente cogemos la carterilla, nos vamos al notario, elevamos a público lo que haya que elevar a público y empezamos a dar órdenes a diestro y siniestro. Oye, tú tienes que hacer esto, oye, tú tienes que hacer lo otro. Porque esto, a la larga, significa que 3 o 4 meses después uno tiene que dar cuenta de qué ha pasado con lo que se ha dicho. Porque aquí lo mejor es adelantarse. 3 meses después se da cuenta, 3, 2, 1 mes después, dependiendo de lo que haya ocurrido, se da cuenta de cuál ha sido el resultado de esto, cuál ha sido la ejecución de esto. Y esto último, el de la dación de cuenta, forma parte de la confianza que os he dicho, que os dije al comienzo, que tiene que tener el Consejo en el secretario del Consejo y en el asesor del Consejo. Porque si sabe que va a saber qué pasa con lo que ha ocurrido, por regla general, esto hace que el Consejo de Administración vaya mucho mejor. Para terminar, y ahora quedo a vuestra disposición para todas las preguntas. ¿Te va bien, Isidro? Sí, tienes 10 minutos. Sí. Algo que no está escrito en ningún sitio, pero que es muy importante. Lo he dicho ahí entre medias varias veces. El responsable de los servicios jurídicos, que debe ser el secretario del Consejo de Administración, tiene un papel muy importante que no está escrito en ningún sitio, que es el de ser un componedor, el de mediar, el de generar confianza, el de que todos los integrantes del Consejo sepan que se puede confiar en él. Y para esto hay que recurrir a todos los trucos habidos y por haber. Quiero decir, hay que hablar bien, hay que ser simpático, hay que ser empático, hay que pedir perdón cuando hay que pedir perdón. Si hay que pedir permiso, se pide permiso. Aquí esto de es mejor pedir perdón que pedir permiso no se aplica. Si hay que pedir perdón, se pide. Si hay que pedir permiso, se pide. Porque en el fondo lo que estamos ahí es que somos el paraguas del escudo de la corporación municipal, en vuestro caso, en mi caso de Correos, el que al final acaba siendo responsable de las cosas y el que tiene más capacidad para responder, porque jugamos siempre con una gran ventaja, pese a todo lo que os he dicho antes, la dificultad que tenemos con el régimen jurídico aplicable, que es que nosotros nos lo sabemos. Es decir,
ningún consejero sabe ni la mitad de lo que sabemos nosotros. ¿Por qué? Porque es que si nos hemos metido en el proceso desde el comienzo, tenemos que ser muy tontos, muy tontos, muy tontos para que haya alguien que sepa más que nosotros. Tenemos la posibilidad de explicarlo todo y de saber qué es lo que no se puede explicar, incluso, que normalmente no se debería no poder explicar nada, pero hay posibilidad, o sea, de que haya ocasiones en donde haya habido fricciones con el ayuntamiento de al lado, haya habido fricciones con la comunidad autónoma, con la diputación. Todo eso se puede eludir. Incluso cuando hay que decir, mira, esto, claro, después de estar hablando con la Administración del Estado, pues el Consejo de Ministros tenía este planteamiento. Si se dice bien, pues sí, has padecido una presión de un superior y entra la gente, entra dentro de lo normal. Pero si no se explica, ahí sí que empiezan los problemas. Ahí sí que empiezan los problemas. Porque incluso cuando, pese a lo que acabo de decir, de que hay que ser majo y todas estas cosas, hay veces que hay que ponerse en plan serio y hay veces que hay que echar la bronca a la gente y hay veces que hay que discutir muy duro. Y las discusiones duras se salvan en lo personal y en el funcionamiento cuando la gente sabe, joder, si este estaba hoy así, esto es por algo. Es decir, ahí hay una razón que lo justifica. Si está siempre de mala leche, yo no recomendaría a nadie ser secretario de ningún consejo de administración, público o privado, estando siempre de mala leche. No. Porque al final acaba siendo una fuente de problemas. E insisto mucho, somos, ahí el secretario del consejo tiene un papel institucional extremadamente importante de tranquilidad para el funcionamiento de la sociedad, en donde si hay que decir que no al jefe, pues a lo mejor hay que decirle que no, pero hay que saberlo también cómo se dice que no. Hay que proponer también cuando un asunto se tiene que sacar del orden del día. En definitiva, tienes que hacer una labor compleja, pero que creo que a la larga acaba siendo satisfactoria. Cuando a mí Juan Manuel Serrano me propuso ser presidente de Correos, estaba tumbado en la playa, vi el teléfono y dije, ¡puf! Joder, con lo bien que estoy yo aquí ahora. Después de 5 años, que llevo 5 años ya, lo llevaré 5 años en el mes de septiembre, estoy muy contento de todo lo que he hecho, pero sobre todo de lo que he aprendido y de la experiencia que me ha dado ser secretario general de una gran empresa como es Correos. Y esta experiencia de tan positiva, de aprendizaje, porque para todos nosotros es un aprendizaje, esto de la ley de sociedades de capital, que menuda pesadez es ley de sociedades de capital, pues sí, también hay que aprendérsela. Que hay que hacer una fusión entre dos sociedades municipales. Joder, si esto encima no está previsto en la ley de transformaciones estructurales, no está previsto la fusión de dos sociedades públicas. Y encima tengo que pedir autorización a fulanito, a menganito y a perantanito. Es un aprendizaje y es una cosa, creo que extremadamente satisfactoria. Espero haberos transmitido lo bien que me lo paso siendo secretario de un consejo de administración. Pese a todo, me lo paso bien. Es que me está poniendo aquí una cara diciendo. Y ahora, por favor, preguntad. Preguntad y debatid. Los contratos de servicios jurídicos están excluidos de la ley de contratos, sobre todo los que tienen naturaleza precontenciosa. Precontencioso. Sí, pero en los casos de asesoramiento jurídico y de decisiones que se toman por un consejo de administración, entra dentro de lo factible que sean que puedan llegar a ser contenciosas. No obstante lo cual, lo digo para tranquilizar ahí al fondo, que parece que no tengo ganas de aplicar la ley de contratos. Yo no recomendaría que fuera un asesor que se recurriera a este tipo de contratos. Son contratos que evidentemente dependen de la confianza y eso es indudable. Y creo que hay mecanismos en la ley de contratos para hacer un contrato de estas características sin tener que recurrir a lo de los contratos de consultoría y asesoría. Lo creo, se puede considerar por,
por razones de, especial, de las especiales características del prestador del servicio, lo que sería un contrato especial por alguna de las causas. Y yo recomendaría que el letrado asesor sea un letrado de los servicios jurídicos de la sociedad, caso de que exista, y si no, del ayuntamiento, caso de que tenga. Me hace gracia que lo que más os llame la atención sea el no aplicar la ley de contratos. Hay otra pregunta relacionada con esto, si quieres. Pues venga, Isidra. Dice, respecto a la exclusión de los contratos de consultoría, creo que sería necesario aclarecer que han de ser conexos y qué se entiende por conexión a los servicios de búsqueda y desarrollo y o servicios de asesoramiento afines. A ver, voy a partir de lo que dice la disposición adicional cuadragésima de la Ley de Contratos. Los contratos de consultoría, asesoría y arquitectura son contratos de propiedad intelectual. Esto lo dice la ley y no tiene discusión. Guste o no guste. Y además dice, de ahí nos vamos al artículo, es que no recuerdo si el 8 o el 9, cuando dice que los contratos donde haya propiedad intelectual, ahí son contratos excluidos. ¿Cuál es el resultado de lo que...? Y ahora diré otra cosa también para complementar esto. ¿Cuál es el resultado? Pues que tiene que haber propiedad intelectual de por medio. Es decir, en el contrato... lo que tiene que quedar claro es que el resultado de ese trabajo queda en manos de la administración o de la sociedad que haya encargado el contrato. Y que no se puede replicar. Y que no se puede replicar. Si esto es así, no hay ningún problema. También hay... por tanto, quiero decirte... A ver... La ley 9/2017 es una ley expansiva con respecto a las directivas comunitarias. Y eso yo creo que todos estamos más o menos de acuerdo en eso. Pues tenemos posiblemente la ley más larga de Europa y la ley más complicada de Europa también. No nos atemos con cosas en donde no tenemos por qué atarnos. Quiero decir, si yo estoy buscando un contrato de asesoría y quiero... a Julio González, porque es especialista en lo que sea, si soy especialista en algo, es porque estoy buscando a él y porque él me puede dar un resultado. Pero evidentemente yo no quiero que él coja el resultado y lo replique como setas, no, me quiero quedar con ello. Eso entronca, además, con la ley, porque este tipo de contratos, al estar excluido de la ley de contratos, no hace falta publicarlos en la plataforma del contratista. Esto entronca con la ley de secretos empresariales, que se aplica también a las administraciones públicas y a las sociedades mercantiles públicas. Y que, por consiguiente, eso nos da cierto juego para que los desarrollos que pueda tener un ayuntamiento o una sociedad municipal se queden en el ámbito municipal. Que en España tengamos una conciencia de que todos los contratos del sector público tienen que estar sometidos a la ley de contratos, sí, ya lo sé, y es un gran error. Porque además es mentira. Además es mentira. Si yo estoy desarrollando un contrato de desarrollo conjunto de una actividad comercial, eso de entrada no es ni obra, ni servicio, ni suministro. Por consiguiente, no está sometido a la ley de contratos. En los contratos de consultoría, asesoría y arquitectura, ingeniería y arquitectura, ahí lo que nos encontramos son contratos de servicios, pero es que ¿qué es lo que no es hoy un servicio? Porque prácticamente todo es un servicio. Hasta la electricidad es un servicio, que en tiempo se dudaba si lo era o no lo era. Por tanto, no nos atemos más de la cuenta. Entonces, ¿servicios complementarios? Pues sí. Igual que cuando tú estás desarrollando una actividad en donde hay una compartición de beneficios, pues tampoco es un contrato sometido a la legislación de contratos. Pero bueno, esto si quieres, Isidro, otro día vengo a hablar de esto. Sí, ya veo que es...
El problema igual es la definición del contrato de consultoría, ¿no? O sea, porque un trabajo para la redacción de una relación de puesto de trabajo, ¿esto sería consultoría? Esto es consultoría. Esto es, fíjate, pero yo he dicho, sí, hombre, vale, consultoría es. Sí, no, pues ahí el Tribunal Supremo ha admitido a trámite un recurso de casación para analizar si los trabajos de una relación de puesto de trabajo se pueden contratar fuera de la Administración. Y dentro de 2 años dirá el Supremo qué, pero yo decía, imagínate. Sí, hombre, ahí es un contrato de asesoría técnica para que el ayuntamiento o el que sea... No, lo que se pone en duda es que se puede hacer. Igual el Supremo nos dice que no se puede contratar los trabajos para hacer una relación puesto de trabajo, sino que se tiene que hacer con personal propio, imagínate. Esto puede ser... Sí, pero fíjate, yo antes... Y yo entiendo que sí, que sería un contrato de consultoría, lo que pasa es que, claro, con base a esto, como no está muy bien definido, pues igual lo excluimos todo. No, escucha, lo que pasa es que yo he dicho 2 cosas. Una, que haya un resultado que sea, que se quede como propiedad intelectual dentro de la casa y que no sea replicable. Es decir, ahí ya podemos, luego ya, en función del tipo de contrato que sea, empezamos a discutir si entra dentro o no entra. O sea, si a mí lo que me están haciendo es con un contrato de consultoría para un plan estratégico, sí lo veo. Si es un contrato de consultoría para algo que no quede propiedad intelectual, pues evidentemente no. O sea, que decirte que porque es con la concurrencia de los 2 elementos. A ver, más preguntas. Hombre, ten en cuenta que, a ver, me preguntan si la aplicación de las exclusiones de la ley de contratos también se aplican a las entidades que no son administraciones públicas, sino que son entidad instrumental o sociedad mercantil pública. ¿La exclusión de ese tipo de contratos? Sí. A ver, la ley de contratos para las sociedades mercantiles públicas establece un régimen especial en el artículo 321 y 322 para ver qué contratos están excluidos, para ver cuál es el régimen jurídico al que están sometidos. Ahí, esto se aplica a entidades que no tienen la naturaleza de poder adjudicador o que no son poderes adjudicadores, lo del 321 y el 322. Si no seas poder adjudicador, tú, en el fondo, con la aplicación de esas reglas, lo digo muy grosso modo, pero luego se puede concretar, tienes la posibilidad de hacerte tu propia ley de contratos, siempre y cuando respete los principios básicos de publicidad, concurrencia y todas estas cosas que están configuradas con carácter general. Si no se es una sociedad, o sea, si se es un poder adjudicador que no está dentro de la administración pública, ya sea sociedad mercantil pública, entidad pública empresarial o bien organismo autónomo, ahí se aplica la ley de contratos en su integridad, del artículo 1 hasta la última de las disposiciones adicionales finales. Y eso, evidentemente, a una sociedad municipal de urbanismo, de suelo y de vivienda, ahí evidentemente se les va a aplicar en su integridad la ley de contratos. Si es una sociedad que, antes he puesto el caso de la piscina, o el caso de Correos, que lleva cosas, pues ahí no se nos aplica en su integridad. Fíjate, en esta pregunta que haces, yo creo que refleja cuál es el problema fundamental que tiene el asesoramiento a una sociedad mercantil pública. Porque es que, insisto, el problema que hay es que no tenemos el régimen jurídico en ningún sitio. O sea, hace poco hicimos una fusión de sociedades en Correos. Claro, tú coges la ley de modificaciones estructurales, por eso he citado el ejemplo antes, y no dice nada de una sociedad estatal. No dice nada de una sociedad mercantil pública. Coges la Ley de Patrimonio de las Administraciones Públicas, la 33/2003, y sobre esto dice que lo tiene que aprobar el Consejo de Ministros. Más allá de eso, no dice absolutamente nada. Cogemos la Ley de Régimen Jurídico del Sector Público y dice 4 cosas que no tienen nada que ver con una fusión de sociedades normales como se puede desarrollar en un ámbito privado.
Entonces, claro, si coges todos estos elementos y dices, bueno, ¿y ahora qué? Porque falta esto, falta lo otro, y mi régimen de gobernanza es un régimen de gobernanza distinto. Si surgen dudas, pues al final acaba siendo tremendamente complicado saber cuál es el régimen jurídico, que teóricamente debería ser, por lo menos, el instrumento con el que podamos trabajar todos mejor, ¿no? Dos preguntas más de sí. Mismo. Digo, el artículo 8 habla de ámbito de investigación, desarrollo y la innovación. ¿Hemos de entender entonces que el asesoramiento se entiende incluido en este ámbito? Y también relacionado, ¿tiene algún artículo sobre estas opiniones respecto a la ley de contratos de servicios públicos? Tendrías que venir otro día, lo veo. A ver, no, yo no lo incluyo. A ver, la del, el artículo de la investigación es otro. El artículo de investigación es otro, es aquellos casos. El artículo de investigación sirve para el desarrollo de los contratos piloto, en donde se está testando el desarrollo de un producto, o de un producto, de un proceso o de algo, que se pueden aplicar en el ámbito del sector público, aunque no se suelen aplicar. Yo recuerdo una vez que di una charla sobre esto y la gente me miró mirando diciendo, este desde luego ha perdido el Oremus, pero se aplican, se pueden aplicar, yo no veo ningún problema. Más allá, porque hay ocasiones en donde no merece la pena configurar un contrato con todos los requisitos de la ley de contratos, sino que hay que buscar algo de prueba para testar, porque siempre que pensamos en investigación pensamos en un señor o señora con unas probetas ahí mezclando cosas. No, hay otras cosas que también son investigación, afecta a productos, a procesos, a procedimientos, a lo que sea, para ver si funciona o no funciona. Yo lo llevo al 4, que es el artículo donde está que antes me he equivocado, disculpad, que es donde están los contratos sobre propiedades. La propiedad intelectual es uno de ellos. Que si tengo algún artículo sobre esto, creo que en mi blog tengo alguno sobre esto. Sí, creo recordar que tengo alguno sobre esto. Es que entre mis vicios está lo de tener un blog. Alguno o alguna lo sabrá. Alguna pregunta més que no sigui... També pot ser de contractació, però... d'àmbit més gran. Pot ser també de bienes, que també en tiempos havia algo. O incluso de empleo público, que nunca me ha gustado mucho, pero bueno. O incluso de sociedades mercantiles municipales també, que creo que ha venido a esto. ¿Procesos de estabilización vienen correos o cómo...? El proceso de estabilización viene en Correos. Bueno, está siendo muy complicado. Tremendamente complicado. No, a ver, me está siendo complicado en todos los sitios, pero hemos hecho un proceso de estabilización para 8.000 personas. Porque tenemos Correos durante mucho, por razones de los picos de producción, hemos tenido mucho personal temporal. Y ese personal temporal, se ha ido repitiendo en el tiempo, entrarían dentro del ámbito de aplicación de los que tienen derecho a transformación de su contrato temporal en un contrato indefinido, y eso es una dificultad grande que tenemos. Entonces, hemos hecho un proceso de estabilización para 8.000. Está siendo complejo, tremendamente complejo, porque además lo estamos haciendo en un momento en donde no mandamos cartas, con lo cual hay menos actividad en ese ámbito en Correos, y la sustitución de la carta por el paquete todavía no ha llegado a un punto de estabilidad económica. Con esto lo que os estoy pidiendo es que mandéis cartas. Pensad hace cuánto que no mandáis una carta. Pensad hace cuánto que no mandáis una carta de amor. Es que ahora, yo lo comentaba en casa, que sé, Correos llegan cartas bad news, ¿no? Multas, temas. Y las buenas noticias vienen en Amazon, que te pones contento de una cosa envuelta y tal. Y cuando viene correo, a esas horas, ring, hola, se te ha pasado el recibo, la multa. O sea, tenéis que hacer algo para... No pero, sé. Tú fíjate, tú estás casado, porque ¿verdad? Es que tú estás casado. Cuando veo los correos te vas escondiendo porque te notifican, no te vienen un premio. ¿Tú tienes pareja? Sí, ¿no? Sí. ¿Vives con ella, no? Sí, sí. ¿O con él? Pues ahí tú piensa que vas al buzón, le mandas una carta, la alegría que le vas a dar cuando le dices lo mucho que le quieres por carta. Y si ya echas unas gotitas de colonia, ya no te...
Y esto que te estoy diciendo a ti... A ver, más preguntas. La última pregunta. ¿Arrendar espacios de bienes de dominio público adscritos a sociedades para obtener ingresos los ves excluidos para la adjudicación directa? Depende. Depende de cuál sea el bien, depende, o sea, vamos a ver, si son, es alquiler de bienes para exposiciones y bienes que no son fijos, pues eso sí los puedo entender que sean, que se pueda hacer adjudicación directa, no sé, para una feria o una cosa de estas, instalaciones desmontables. Luego, es que claro, estoy pensando el alquiler de el arrendamiento de un edificio en su integridad. ¿Se podría justificar el arrendamiento directo? Sí, se podría justificar. El alquiler de pisos, no. Eso lo sometería a un concurso público. Como habla de bienes de dominio público, yo creo que... Bienes de dominio público... Debe ir por otro canal, ¿eh? No sé. Una serie de... Ahí, complicado. Habría que analizarlo mucho. Sí. Si hay alguna más. Es que no se ve. ¿Y para telecomunicaciones? A ver, fíjate, para telecomunicaciones, correos tiene arrendados en sus oficinas de correos, tiene arrendados espacios a operadores de telecomunicaciones para racks y para antenas. Y eso se puede hacer siempre y cuando no vulneres la libre competencia. Quiere decir que tienes que dar la posibilidad de que más de uno pueda instalarlo. De hecho, hubo una época en donde eran muy, muy usuales los contratos de arrendamiento para la instalación de antenas en la parte de arriba de los edificios públicos. Bueno, pues, ¿alguna pregunta más? Pues, bueno, Julio, agradecerte que te hayas desplazado a Barcelona para la ponencia, aunque tu mundo es de una sociedad grande, no es comparado, pero sí que los principios yo creo que nos irán bien a todos para aplicar a nuestras pequeñas sociedades, ¿eh? Muchas gracias. Muchas gracias a vosotros y hasta la próxima.